Val. Bona tarda, bon vespre a totes i a tots. Us agraïm moltíssim que avui hagueu volgut compartir amb nosaltres aquesta estona de paraules, de reflexió, de compartir aquests diàlegs oberts, que és un projecte que neix de la Fundació Catalunya Fons i que vol ser un espai de debat, com us deia, de reflexió, d'anàlisi sobre temes que estiguin relacionats amb els drets, amb la nostra raó fundacional, amb els drets humans de catalans i catalanes, la defensa d'aquests drets dels homes i les dones d'aquest país, siguin els drets que siguin. Enguany hem iniciat aquest espai d'exposició d'idees, que és aquest diàlegs oberts, idees i debats i que hem volgut titular d'aquesta manera, i l'objectiu és donar veu a entitats a les que en principi també estem ajudant a tirar endavant projectes, que és el que ens interessa també des de la Fundació en el seu procés de creació o de consolidació o de desenvolupament de qualsevol tipus de projecte. I posar damunt de la taula temes que tenen a veure amb aquests drets. Avui és el segon dels nostres diàlegs oberts, però us convidem a acompanyar-nos per seguir aquests diàlegs i per contribuir a crear més consciència. Entenem que la consciència es va construint i l'activisme no deixa de ser part d'aquesta consciència transformada en actes i en fets, per enfortir una actitud crítica amb el món que ens envolta, perquè aquest criticisme l'entenem com una manera molt interessant de créixer personalment, col·lectiva i de ser present en les societats. No entenem societats acrítiques, no volem societats acrítiques. Ens agrada comptar amb la vostra participació, com deia, no només avui, sinó en els diàlegs que han de venir, que feu d'altaveu o de veu al vostre entorn, d'ajudar-nos a créixer. Si avui això que presencieu i que escolteu i que participeu us agrada, us sembla interessant, doncs expliqueu als vostres amics, expliqueu a la vostra família, expliqueu als vostres companys i dieu-los que això a partir de l'any 25 i a partir del mes de febrer tindrà una habitud i tindrà una constància com a mínim mensual per acompanyar-nos aquí a pensar i a créixer. El passat 13 de novembre, que era dimecres, vam organitzar el primer diàleg obert sobre educació i llengua i avui, i en commemoració ahir, dia 10 de desembre del Dia Internacional de la Declaració Universal dels Drets Humans, doncs volem parlar d'aquests drets dels homes i dones i persones preses a Catalunya. Ho farem amb la Carme, que ens explicarà la seva experiència com a presa, com a activista, i amb l'entitat Observa, que monitoritza, que vigila i que registra i que crea consciència sobre tot allò que passa dins d'aquestes presons catalanes. Amb els diàlegs farem el parèntesi d'hibernació, com us deia, aquests dies i aquestes dates ningú vindrà a cap altra xerrada fins que passin les festes de Nadal, però sí que volem tornar, com us deia, el mes de febrer, per parlar de les fake news i de com manipulen i condicionen les nostres vides, les polítiques globals, l'economia. Ho farem en coordinació amb el grup de periodistes Ramon Barnils, que edita també cada any un anuari de notícies silenciades i que també és un altre col·lectiu activista amb drets fonamentals, que és en aquest cas el dret a la informació. Deixeu-me presentar algú que ja coneixeu. Ella és activista, com us deia, ella és dona, és expresa política o encara és presa política perquè no ho ha deixat de ser perquè ningú li ha dit que ja no és culpable. És expresidenta del Parlament de Catalunya, és expresidenta de l'ANC en anys extraordinaris, que alguns de vosaltres també hi veu ser presents amb ella com a presidenta. És una donassa de noblesa infinita. Aquí els que hem pogut estar a prop ens ha suposat sempre un far. És forta, és valenta, és decidida, és feminista. Jo vaig tenir la dissort, per no volguda, de visitar-la a 2 de les 3 presons on va estar tancada, privada de llibertat, diverses vegades, i conec tant el seu vessant polític de partit com el d'activista social, i és d'aquelles persones per qui donaria la mà dreta. Soc dretana, no de dretes, però donaria la mà dreta per ella. I avui agraïm molt que hagi volgut compartir les seves experiències a la presó o a les presons, perquè pot parlar en plural, els seus aprenentatges, els seus desitjos en aquest acte, perquè avui voldrem parlar també amb esperança del que pot arribar a passar a les nostres presons si fem bé les coses. Molt honorable senyora Carme Forcadell, si vol seure aquí enmig, xerrarem una estona. Espera, que he d'agafar el micro. Seu. Seu. Que hi ha un micro amb una cadira? Sí, vale. Que no s'arruga, David, la teva jaqueta? On està el David? Al lavabo. Ara al final. No s'arruga la jaqueta, oi?
No, vale. Doncs això, jo per dissort meva he dit, però també per fortuna, perquè jo suposo que et feien bé i et feien mal a la vegada aquelles visites a les presons de tantíssima i tantíssima gent. Vaig poder acompanyar-te, visitar-te, saludar-te, venir-te, jo què sé. No sabíem exactament què anàvem a fer perquè vas acompanyar, però també surts d'allà encara segurament pitjor del que has entrat i penses que potser has generat una situació pitjor a la persona que has anat a visitar al centre penitenciari. Però tu has estat a 3 presons, si no m'equivoco. 4? Vale, molt bé. Doncs a 4 presons i ens agradaria que ens expliquessis una mica quina ha estat la teva experiència en els centres penitenciaris. Has estat en presons catalanes però també has estat en presons espanyoles. I com veus aquest món penitenciari, quina ha estat la teva experiència i quin és el teu desig? Bé, bon vespre a tothom. Gràcies a la Fundació Catalunya Fons per haver-me convidat i ja veieu que la Rita m'estima. Sí, molt. Bé, jo he estat a 4 presons, el que passa que a una només hi vaig estar 3 setmanes, per tant la meva experiència d'aquesta presó no és, en fi, 3 setmanes és molt poc, però jo vaig començar la meva estada a presó al Calameco, a Madrid, després vaig estar 3 setmanes a Puig de les Basses, que vaig estar molt poc temps, de Puig de les Basses em vaig traslladar a Mas d'Enric a Tarragona per estar més a la vora de la meva família, especialment de la meva mare, però també us he de dir que Puig de les Basses i Mas d'Enric són presons pràcticament similars, gairebé, és a dir, és igual una que l'altra, és a dir, la distribució, tot exactament és igual i a més es porten molt poc temps de diferència d'estar construïdes. Els planos són iguals i el règim penitenciari és exactament el mateix. I després vaig estar a Batràs. Sense cap mena de dubte, per mi les millors són el Calameco i Batràs, abans ho comentava, i crec que la diferència és que són 2 presons de dones. I ho crec sincerament. I després explicaré i en parlaré. Perquè, clar, malgrat que el Calameco i Batràs són molt més antigues, jo crec que el Calameco deu ser dels anys 70 o 80, més o menys, i Batràs és de l'any 1915, és a dir, que té més de 100 anys i per tant és la presó més vella, més obsoleta, més depauperada que us pugueu imaginar, però és on les dones s'hi troben millor. I a mi em va estranyar perquè jo no havia estat a Batràs, jo estava a Mas d'Enric i totes les dones que arribaven a Mas d'Enric, perquè el Calameco, perquè Batràs és una presó de preventives, però quan una dona a Catalunya és jutjada i condemnada va a una presó d'homes, sigui Mas d'Enric, sigui igual Brians, sigui Puig de les Basses, a una presó d'homes. Bé, doncs jo, quan estava a Mas d'Enric, i les dones em deien nosaltres volem tornar a Batràs, perquè havien estat preventives. Jo deia, però Batràs és una presó supervella. Les habitacions com a mínim eren de 4 persones, moltes vegades de 8. Els lavabos eren... No us ho podeu imaginar. I jo els deia, aquí Mas d'Enric és una presó moderna, que és veritat que està bé, que podies estar sola. Les dones, si volien, podíem estar soles en una cel·la. Per què? Perquè hi havia molt més cel·les de dones que no pas dones a la presó i per tant tenies l'oportunitat d'estar sola. I jo no entenia com volien estar en aquella presó tan vella i no ho vaig entendre fins que no hi vaig anar. Perquè l'important no és l'espai, l'important són les persones. És el calor de les persones, és l'acollida que et fan, és com et sents. I evidentment Batràs és una presó la més vella, però és la més amable, si és que es pot dir amable en una presó, perquè m'entengueu. I jo crec que és perquè és una presó de dones i a més perquè té una peculiaritat i és que en aquesta presó hi poden estar les mares amb els seus fills fins als 3 anys. I això fa que vulguis que no sigui més amable. Els espais, no els espais comuns, els espais de visita, tot i que evidentment aquestes dones amb els seus fills estan separades del gruix de la resta de dones preses. Però jo crec que el fet de ser una presó de dones fa que siguin més amables.
Per què? Perquè hi ha menys agressivitat. És a dir, jo crec que les dones en general, no? Tampoc cal ser gaire intel·ligent, no?, per veure. A Catalunya hi ha com més o menys uns 8.000, diguéssim que hi ha 8.000 persones a la presó i d'aquestes només 350-400 són dones, no? Això vol dir que les dones en general són menys violentes, són més en busca del consens, més conciliadores, i per tant jo, per exemple, no he vist mai cap baralla, ni al Calameco ni a Batràs. En canvi, quan estava a Mas d'Enric o quan estava a Puig de les Basses, i això que vaig estar poc temps, em vaig veure, evidentment, baralles d'homes, no de dones. Vull dir que, per tant, això li dona... Llavors, les mesures de seguretat no són, diguéssim, tan extraordinàries i, per tant, l'espai en si és més amable. Tot i que després la presó és molt vella i molt petita i, evidentment, gairebé tota la presó de Batràs cabia en un mòdul dels que hi havia, per exemple, a Mas d'Enric, perquè veieu la diferència, no?, diguéssim, la diferència de mida de l'espai. Bé, llavors jo us explicava que quan una dona a Catalunya és condenada va a una presó d'homes. I amb aquesta presó d'homes, i ara em direu, i això perquè és una presó pensada, feta i construïda per a homes. I, per exemple, us posaré un exemple. Jo quan estava a Mas d'Enric, o és igual, o a Puig de les Basses, per exemple, hi havia un camp de futbol fantàstic, un camp de bàsquet, una sala de màquines, però si volies fer pilates o si volies fer ioga, doncs havies d'anar a la sala d'actes, perquè no hi havia cap espai. O, per exemple, jo no vaig poder aconseguir a Mas d'Enric que fessin un curs de perruqueria, i ara em direu de perruqueria perquè és un problema, perquè quan t'havies de tallar el cabell, allà no hi havia cap perruquera i per tant havies de dir, veure, no sé, talla'm el cabell, o te'l tallaves tu. I jo vaig pensar, home, si fan un curs de perruqueria, doncs alguna tindrà gràcia i ens podrà tallar el cabell. Escolteu, no ho vaig aconseguir. I per què no ho vaig aconseguir? Doncs perquè allò estava considerat, crec jo, una presó d'homes i per tant els homes sabeu que no es deuen tallar el cabell. No ho entenc. És a dir, no vaig aconseguir. En canvi, quan vaig anar a Batràs, un curs de perruqueria darrere un altre, perquè això era una presó de dones. Clar, jo vaig protestar en un lloc i a l'altre, i a mi em deien, és que tu sempre protestes. Home, no és que sempre protesti, però si tenim una necessitat a Mas d'Enric, per exemple, que no hi havia cap perruquera, doncs fem un curs de perruqueria estètica i alguna n'aprendrà i es podran tallar el cabell. I a Batràs no cal que facin un curs de perruqueria darrere un altre, que facin altres cursos també, no? També és important. És a dir, per això us dic, després una altra cosa, productes d'higiene femenins, per exemple, a Mas d'Enric n'hi havia un, si t'anava bé i si no també. És a dir, per exemple, els llocs de més responsabilitat i que es guanyava, per exemple, més diners estaven ocupats per homes, és a dir, el treball a la cuina, per exemple, al bar dels funcionaris, els que eren responsables de les línies de producció, tot eren homes i jo, evidentment, vaig protestar molt. I això sí que es va canviar. Perquè vaig dir, no pot ser que ho doneu a aquests llocs només als homes perquè són homes. És a dir, aquí ha d'entrar tothom, hem de mirar capacitats. Llavors, això sí que es va intentar canviar. Va ser una de les coses que es van canviar. Es van canviar algunes coses i aquesta va ser una. Realment la presó és un reflex de la societat i com que la nostra societat és masclista, la presó també ho és. El que passa que a fora les dones vivim en una societat masclista però podem triar i quan estàs a la presó no pots triar. Aquesta és la realitat, no pots triar. Per exemple, quan vaig entrar a Mas d'Enric, les dones no tenien secadors. I la majoria portaven uns cabells superllargs i no tenien secadors. I jo, clar, vaig al·lucinar perquè vaig dir, jo aquí no passo un hivern sense secador. I clar, i quan vaig dir que necessitava un secador em van dir, oh, és que això pot ser una arma. I vaig dir, una arma? Què vol dir una arma? Pues si jo vinc del Calameco i teníem secadors de cabell i teníem planxes de cabell. Què vol dir una arma? És a dir, clar, jo no entenc, és a dir, no sé,
Els homes no es devien eixugar el cabell, no sé, eixugaven, però vam aconseguir tenir secadors i ens va costar. I jo vaig dir, escolta, segur que a Bat-ras, que és una presó de dones, segur que en tenen, efectivament en tenien. És a dir, a tu t'escoltaven més a les presons perquè eres la Carme Forcadell. Pot ser que hi hagués algunes preses abans que tu que haguessin demanat assecador i haguessin pensat, què m'estàs contant? És possible que m'escoltessin més, però a mi, per exemple, la majoria, és que és molt trist dir-ho, però és que tenien tanta falta d'autoestima que no sabien que tenien el dret de demanar un secador. No sé si m'explico. Oh, i tant, que t'expliques. Això és el que em feia més ràbia. És a dir, jo vaig lluitar molt per explicar-los que l'únic dret que no teníem, que era el més important de tots, era el de la llibertat, però que els altres els havíem de reclamar tots. I tenir un secador era un dret que nosaltres teníem, perquè era una necessitat, no era un luxe. No? I amb això vaig intentar treballar molt, no? O com que tenien dret a treballar a la cuina, que mai ho havien demanat, perquè clar, no se'ls havia acudit que elles tenien dret. Suposo que aquesta ha de ser una de les coses que et trobes a les presons, que el fet de tancar-te en un espai per privar-te de llibertat perquè has comès un delicte i que està previst per la justícia, a moltes persones, segurament no amb els recursos que hauràs tingut tu al llarg de la teva vida, afortunadament, no els entra al cap o no conceben o no entenen o no tenen interioritzat que tenen drets també, malgrat siguin persones preses. Això es treballa? O sigui, a les presons algú els diu als presos i a les preses vostès no tenen dret de sortir aquí, però a banda d'aquest dret en tenen d'altres? No sé si algú els ho diu. Jo això els ho deia molt. És a dir, a part heu de tenir en compte que la majoria de noies a tot arreu eren molt joves. És a dir, has de pensar que al Calameco no, perquè hi havia moltes dones, però per exemple a Mas d'Enric jo era la presa més gran. I a Puig de les Basses, la Dolors i jo, que estàvem amb la Dolors, érem les més grans. La majoria eren noies molt joves, és a dir, molt joves. I la majoria, malauradament, eren noies que havien estat molt poc escolaritzades. La majoria eren noies estrangeres, és a dir, clar, és que a la presó hi ha un biaix social molt gran. És a dir, la presó no representa la nostra societat. Què vull dir amb això? Vull dir que la nostra societat no hi ha el 25%, no sé, de l'Europa de l'Est, no hi ha el 25% de persones d'ètnia gitana, no hi ha el 25% de persones àrabs, no hi és. És a dir, però a la presó sí. A la presó la majoria de gent són estrangers, són àrabs. Per què? Perquè a la presó hi ha la gent més pobra. I aquesta és la realitat. Per què? Perquè malauradament, i això és una pena que jo he patit i m'he enfadat i m'ha dolgut, malauradament els rics entren poc a la presó. I aquesta és la realitat. És així. Jo vaig conèixer molt poques persones riques a la presó. Una dona, no, dues dones molt riques que estaven allà perquè havien fet un frau, en fi, una dels fraus de terra mítica, és igual. És a dir, dues persones. Totes les altres eren gent molt, els més desfavorits estaven a la presó. I clar, imagineu-vos, dona desfavorida, els que estaven a la presó, havien anat molt poc a l'escola, molt poc. Això a mi també em pesava, perquè jo he estat presidenta del Parlament i nosaltres no hem estat capaços de fer una llei perquè aquestes noies puguin anar a l'escola. És a dir, clar, és que quan entres a la presó et poses en contacte amb una societat, amb una part de la societat que tu saps que existeix, com ho sabeu tots vosaltres, però que com que no hi has estat en contacte no te la pots imaginar, no? I quan entres allà, clar, són unes persones que si no anessis a la presó jo mai no les hauria conegut, mai. Aquesta és la realitat. De fet, avui som aquí, jo crec, precisament per això, no? Perquè estem parlant d'espais, de llocs que són, com deia el Petit Príncep, no? Invisibles als ulls, no? I que hi són,
i que són persones, són ciutadans i ciutadanes d'aquest país, que segurament molts d'ells han delinquit de manera... Però és que més, Rita, si aquestes noies, la majoria fossin filles teves o meves o de moltes persones que esteu aquí, probablement no estaríem a la presó i aquesta és la nostra. Com a societat hem fracassat, això és un fracàs. És a dir, la majoria de noies que jo vaig conèixer, sense caure en el bonisme, perquè també hi ha dones que han delinquit, que han tingut les mateixes oportunitats que nosaltres i han delinquit perquè han volgut, no hem de caure en el bonisme. Però jo sí que us puc dir que la majoria de noies que jo vaig conèixer, si haguessin tingut una família que les hagués estimat, si s'hagués preocupat per elles, no estarien a la presó. I això és molt dur de reconèixer, perquè reconèixer que, clar, jo havia estat presidenta del Parlament, reconèixer no hem estat capaços de canviar res, de fer unes lleis perquè aquestes noies no entrin a la presó. És a dir, com és que no han anat a l'escola? Com és que aquesta noia que té 20 anys està a la presó i apenas sap llegir i escriure si estem al segle XXI? No? Doncs això passava. Per què? Perquè eludien els sistemes, no? Perquè quan anaven a una escola i aquella escola detectava que aquella nena tenia problemes a casa, doncs els pares es canviaven de pis, després es canviaven de ciutat, després... Clar, no fem un veritable control d'aquestes criatures, no? D'aquestes noies, sense comptar que hi havia... Jo em vaig conèixer dues que havien nascut ja a la presó, a Batràs, perquè les seves mares ja eren delinqüents. Hi havia que em deien, és que jo no he treballat mai, jo tota la vida he anat a robar perquè jo als 7 anys ja anava a robar amb la meva mare. És a dir, quan les vas coneixent i et van explicant les seves vides, dius, clar, què hauria fet jo en el seu lloc? Perquè és que moltes delinquir era la seva manera de sobreviure, era per sobreviure. No totes, és a dir, ja torno a dir, no caiguem en el bonisme, que també hi ha dones que han delinquit perquè han volgut, però moltíssimes no. I per tant a mi això em va colpir molt, no? I per això vaig dir, quan surtis de la presó, cada vegada que hagis d'anar a parlar o a explicar, i aniràs i ho explicaràs, perquè la gent els fa por entrar a la presó. Els fa por, no? A mi també me'n feia, evidentment, no? Però després, quan entres a dins, veus que la majoria són persones com tu, però sense oportunitats, amb una vida molt trista, molt desgraciada, amb una família que no les ha estimat. És a dir, i per tant, t'adones que en som tots una mica responsables, no? Responsables, i un cop tu has passat per 4 centres, has sigut presidenta del Parlament i encara continues en actiu en la vida política d'aquest país i ets una persona compromesa i ets algú que té ganes de ser activista, què creus que com a societat tenim pendent, què creus que hauríem de poder fer per resoldre els grans problemes dels centres penitenciaris del nostre país? És que ja no haurien d'existir, però és igual, això ja és a llarg termini, no? És a dir, s'ha de canviar molt. Mira, el primer que s'ha de canviar és el tema de la presó preventiva. És a dir, jo he conegut noies que han estat 2 anys a la presó perquè no han tingut 6.000 euros per pagar la fiança i han estat a la presó esperant judici i després resulta que les han condemnat a 1 any i mig. I havien passat 2 anys. Clar, això és molt dur. Com se recupera això? Això li va passar al Rossell, però clar, el Rossell, el Sandro Rossell, això tothom ho sap, és una persona coneguda, ho pot explicar, però aquestes nois els passa molt, però no ho expliquen perquè no tenen recursos. Això és una salvatjada. Pots arribar a estar 4 anys en presó preventiva. 4 anys! Clar, i després, si resulta que vas al judici i et declaren innocent o et declaren que 1 any de presó, doncs tu mai no recuperes. Jo he estat 39 mesos a la presó. A mi mai he pogut recuperar aquest temps, mai, no? Sempre et queda. Doncs ara imagineu una persona que s'ha passat 4 anys a la presó i li diuen, no, vostè 1 any de presó i els altres 3 a mi, qui me'ls compensa? Això ja és una salvatjada. L'altra cosa que com a societat ens hem de plantejar, i és així, és que a la presó hi van majoritàriament els que no tenen diners, perquè els que tenen diners poden pagar unes fiances milionàries i sortir, i els que no tenen diners
Doncs jo he vist nois que han estat a la presó perquè no tenien 3.000 euros per pagar una fiança. I en canvi he vist persones pagar 200.000 euros de fiança per un delicte molt més greu i sortir de la presó. Això és molt dur. Una altra cosa que hem de fer és canviar el tema, parlar de... Nosaltres tenim la justícia que se'n diu justícia punitiva. És a dir, què vol dir? És allò tan català de qui la fa la paga. Us sona això, no? Doncs això. Però clar, això què té en compte? Que totes les persones són iguals, que tots els delictes són iguals, i això és mentida. Ni totes les persones són iguals, ni tots els delictes són iguals, ni les circumstàncies en què els han comès són les mateixes. I cadascú s'ha de mirar en el seu moment per què ho ha fet, si podia fer una altra cosa, si no la podia fer. No? Això. I clar, aquí s'hauria de parlar de justícia restaurativa, que ara per sort se'n comença a parlar, tot i que és molt complicat. Però què vol dir justícia restaurativa? És a dir, restaurar el mal que has fet. Restaurar, és a dir, no tant pagar una pena, no? Allò de que diu doncs furt en violència, no? robatori amb intimidació. Cada cosa al Codi Penal està, tants anys, tant temps. Això és absurd, enteneu? És a dir, el que s'ha de fer és restaurar, intentar restaurar el mal que ha fet a la víctima. Intentar restaurar. I a la víctima no se la restaura que tu estigues a la presó. És a dir, es restaura d'una altra manera. Però això és molt difícil, perquè clar, com es restaura un delicte de sang? És molt difícil això, no? Però s'ha de parlar i hem d'anar cap a restaurar i posar l'accent en la víctima. Parlar, no? Com podem reparar el mal que han fet a aquesta víctima. Això és canviar ja el concepte de justícia. I després, clar, com es restaura una violació? Una violació no es restaura mai. Però en canvi, el Dani Alves va pagar 1 milió d'euros i va sortir de la presó. I quantes persones i quantes noies continuen a la presó en un delicte molt menys greu perquè no han tingut 6.000 euros o 3.000. Això a mi em remou. Per què? Remou a tothom, però sabeu la diferència entre vosaltres i jo? Que jo amb aquestes noies els poso nom i cara i he estat amb elles. I algunes sé que són bones noies, però que no han tingut cap oportunitat. I llavors quan venen, quan veig que aquests senyors pagant surten, a mi em remou. I llavors penso, la justícia no és igual per a tots. No? Per tant, és més igual per als rics i més diferent per als pobres. No? Llavors no podem parlar d'una societat justa perquè la justícia no és igual per tothom i això jo ho he vist. És a dir, i per tant això hem de canviar. S'ha de canviar això. S'ha de canviar el recinte de la presó en si. És a dir, el recinte de la presó en si s'ha de canviar. És a dir, pots anar a dormir a la presó, però tu has de fer un servei a la societat. Com et pots preparar per reincorporar-te a la societat si alguns estan 10 anys tancats allà sense sortir? És impossible. És impossible. Penseu que quan jo vaig entrar hi havia una persona que portava 12 anys sense sortir al carrer. Imagineu-vos 12 anys sense sortir al carrer, com havien canviat els telèfons mòbils, existia Instagram, el Twitter, totes aquestes coses que no coneixia. Llavors aquesta persona com pot sortir i reincorporar-se a la societat després de tot això? És impossible, això s'ha de canviar. Aquestes presons han de ser presons obertes. La gent ha de poder sortir perquè si l'has de preparar per reincorporar-se a la societat ha d'estar en contacte amb aquesta societat a la qual s'ha de reincorporar. Una altra cosa, a més, però això ha d'haver un canvi social perquè llavors, clar, nosaltres tots som molt d'esquerres, tots, menys que se'ns posa un centre de menors al costat o menys quan se'm diu, mira, ara saps què? L'Ajuntament llogarà uns presos no sé el què perquè vagin a netejar el jardí on juguen els teus nets o els teus fills. Llavors ja no ho som tant. És a dir, que ha d'haver un canvi també social per entendre que aquestes persones s'han de reincorporar, perquè la finalitat de la presó teòricament és aquesta, encara que això no és així, no? I per què hi ha tantes, això que es diu de tantes multireincidències? Doncs està clar, perquè quan surten de la presó no tenen ni un lloc on anar ni tenen cap ofici i no saben fer res més que robar, perquè és el que han fet tota la vida, no?
a mi una d'aquestes noies em deia que jo no he treballat mai, jo no sé fer res més que robar. No? I a més t'explicaven, no? Com podies anar a robar al Corte Inglés, i deies, igual no ho vull saber, no? Però et deien, no? No, o anaves així i et pispaven alguna cosa i em deien, te n'has adonat? No, doncs mira, t'hem pres això, veus, estem practicant, i clar, vull dir, no, fa gràcia, en aquell moment em feia gràcia, però penses, clar, és que no saben fer res més, llavors, clar, surten, tornen a delinquir i tornen a entrar, perquè és que moltes quan surten no tenen cap lloc on anar, perquè si no tenen família, si no tenen una família i un lloc on anar, acaben al carrer i acaben delinquint perquè és l'únic que saben fer. Llavors, la presó ha de ser una altra cosa. Aquestes persones se'ls ha d'ensenyar un ofici, se'ls ha d'ajudar perquè es puguin reincorporar a la societat i per tant no poden estar tancades allà sense sortir. És a dir, s'han de fer, vull dir, moltes coses s'han de fer. S'han de fer moltíssimes coses, no és només una cosa. Jo us he dit totes aquestes i de manera molt ràpida, però perquè entengueu que ha d'haver un canvi social important. Social vull dir de la nostra societat, que veiéssim aquestes persones amb uns altres ulls, amb una altra mirada. I després s'ha de canviar el tema del Codi Penal i s'ha de canviar el tema del recinte penitenciari i se'ls ha de donar una, diguéssim, se'ls ha de fer una formació i donar-los una feina perquè es puguin reincorporar, perquè no tornin a delinquir. És a dir, el problema de la multiresidència, que allò que entren per una porta i surten per l'altra, que és el que estan dient, és que és així. Per què? Perquè és que no saben fer res més. I a més no hi ha llocs, quan surten de la presó, on puguen anar. Sí, hi ha un alberg, hi ha alguns llocs, però a més no són de l'Estat, sinó que són d'entitats privades, que es poden estar un temps, però una situació molt precària. Per tant, si tu no els dones una condició. El cas, que és una noia que va sortir i al cap de 2 mesos tornava a estar dins. I em va dir, no, és que jo he volgut entrar. Jo he delinquit per entrar. Perquè aquí puc dormir, tinc menjar i em sento segura. Clar, i això, a mi això em va... Bueno, imagineu-vos, no? Una noia et digui que ella, perquè allà havia d'estar al carrer i estava patint sempre de que l'agredissin, i per tant allà se sentia segura perquè no tenia cap feina i perquè la seva família, que a més això també passa, la família et rebutja quan estàs a la presó, no? És a dir que, vull dir que és una vida molt complicada i és com aquest peix que es mossega la cua i per tant ha d'haver un canvi social molt important. Sé que us he parlat de moltes coses, molt de pressa perquè no em vull passar de temps, hi ha molta gent que ha de parlar, però suposo que els experts us explicaran també canvis, ells són experts, jo parlo des de la meva experiència personal, però és el que he vist. Tu ens has explicat la teva experiència personal i t'ho agraïm moltíssim i no deixis de tenir aquest esperit i no deixis de molestar a qui hagis de molestar. No, això no, continuaré molestant. Vale. Gràcies. Seguim, jo ara em poso aquí perquè la Carme, com deia, ha explicat la seva experiència personal, que era també la que tenia ganes d'escoltar, i segurament hi ha altres experiències personals aquí que després, en un torn obert de paraules, si hi ha algú que tingui ganes també d'explicar la seva o d'explicar la seva visió, perquè també ens comenten que hi ha estudiants que potser algun dia podran canviar tot això que s'ha de canviar i que ara deia la Carme, amb la seva feina i el seu compromís. Com us dèiem, des de la Fundació Catalunya Fons ens proposem ajudar a tirar endavant i a donar a conèixer aquesta tasca de col·lectius, de grups, d'associacions o de persones en projectes que treballen per la defensa d'aquests drets humans. Avui, en aquest diàleg obert, volem posar en valor i conèixer la feina de l'associació Observa, que és l'Associació pel Monitoratge del Sistema Penal. Ens acompanyen 4 persones que han dedicat molta de la seva energia i de la seva capacitat en defensar aquests drets de presos i preses i presis a presons catalanes. Amb nosaltres el professor titular de Dret Penal i Criminologia de la Universitat de Barcelona, director de l'Observatori del Sistema Penal i dels Drets Humans de la mateixa universitat, coordinador del programa de doctorat, que em sembla que hi ha algun de doctorants d'aquests per aquí, no? En Dret i Ciència Política i que participa com a interlocutor de diverses organitzacions i institucions internacionals de drets humans a Europa, a l'Amèrica Llatina i a les Nacions Unides. És autor de més de 200 publicacions en temes de dret, criminologia i drets humans. Iñaki Rivera Beiras.
Bona tarda. També amb nosaltres, i els presento per l'ordre d'intervenció que els hem proposat, el periodista i activista social, treballador COP57 i membre del Consell Periodístic de la Directa. Des del febrer del 22 forma part també de la família d'Òmnium Cultural en l'equip de Drets Civils i Polítics. Va participar activament també en la creació i la consolidació de la Coordinadora Catalana per la Prevenció de la Tortura i és de Gràcia, David Fernández. Ens acompanya també qui va ser president de l'Associació contra la Tortura del 94 al 2001, portaveu de l'Acció Popular contra els GAL de l'any 88 al 2002, ha estat també portaveu de la Coordinadora per a la Prevenció i Denúncia de la Tortura del 2004 al 2018, portaveu del Centro de Documentació contra la Tortura del 2002 al 24 i forma part del Consell... Jo dic tot això perquè sapigueu qui està aquí, perquè això s'ha de dir i hem de ser conscients de qui està aquí també. I forma part del Consell d'Assessors del Centre Cira i de l'Observatori Basc de Drets Humans Behatokia Jorge del Cura. Eskerrik asko i benvingut. And last but not least, que diuen els anglòfons, prendrà la paraula a Cristina Garés. Gares o Gares? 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 Garés? Garés, que la buig. Benvinguda, que és graduada en Psicologia, especialitzada en Criminologia i Sociologia Jurídico-Penal. Des de l'any 14 és investigadora social a l'Observatori del Sistema Penal i de Drets Humans de la Universitat de Barcelona i des de la seva posada en funcionament al 16 forma part de l'equip de treball del Sistema de Registre i Comunicació de la Violència Institucional, CIRACOVI, a la Universitat de Barcelona, sent actualment la seva coordinadora. Senyora. Doncs començarem amb l'Iñaki Rivera, a qui demanem que ens situï una miqueta, que ens posi... Ja comencem? Ja comencem? O sigui, aquí... No. Perquè et dóna la gana a tu, no? Doncs tira. Bona tarda a totes i a tots. Vaig a posar el cronòmetre, que ja sabeu que m'enrotllo moltíssim. I la veritat és que gràcies per organitzar aquest acte a la Fundació, després d'escoltar l'estimadíssima Carme, que jo la vaig visitar abans de l'Enric, si no recordo malament, i el fil, tots els fils de la mateixa que obria la Carme, jo crec que entrem ja en totes les contradiccions i jo seré avui molt breu per sort meva i intentaré explicar-me. Abans venint cap aquí, caminant, veia com els agents locals hi identificava una persona sense llar i tots els partits que estan al poder saben perfectament com eliminar el sensellarisme del carrer, però ningú té ni punyetera idea de com donar-los una llar. I amb la presó passa el mateix. Tots els discursos durs saben com fer les persones més grans i les penes més dures, però ningú sap com eliminar la desigualtat d'un capitalisme de reclusió. Ja ho deia Mandela, que si voleu conèixer una societat, mireu a l'interior de les presons, mireu els silencis de les societats quan miren les presons com si no existissin i tindreu la prova del cotó de l'humanisme o de la inhumanitat del moment. Sabeu que aquesta de moda avui és fer presons més grans i més dures, amb vaixells, enmig de l'oceà, que cotitzen en borsa i que donen aquell capitalisme penitenciari que anuncia que el futur no serà distòpic, sinó que el que és distòpic és el present. En aquesta proporcionalitat sempre inversa, jo avui només vinc a parlar de nens. I per dir el més important i dir-ho al principi, jo crec que continua sent una tasca permanent i inacabable i fonamental i cabdal la vigilància social, la contravigilància social, la documentació, la memòria dels horrors de totes les violències estructurals que patim. I en especial, òbviament, i avui estem aquí, la de les presons com institucions totals. Sobretot, com he après de dues persones, o hem après la Cristina i jo de dues persones que avui ens acompanyen, a punta i punta el Jorge i l'Iñaki, en un país permanentment negacionista. Però si encara tenim dificultats avui per recuperar Via Laietana,
i fer un homenatge a les víctimes de la tortura salvatge de la dictadura. Quines dificultats no tindrem per parlar de tortura en democràcia, quan avui el ministre del govern més progressista de la història diu que la tortura va acabar a Espanya el 6 de desembre del 1978, està insultant els cossos anònims i trencats de centenars, milers de persones, perquè el Jorge amb això és pioner i algun dia després intentaré referir-me, en parlarem de les dificultats evidents que ha tingut el mateix observatori Observa o l'Iñaki en el seu propi cos quan ha hagut d'afrontar denúncies. Jo recordo, i mai me'n podré oblidar, fins l'últim alè, de la violència i el cinisme criminal del motí de Quatre Camins i a tot el que va passar aleshores amb un tripartit governant, anem a dir-ho tot, o ara finalment aquest estiu que ens ha sabut que s'arxiven totes les investigacions per la imprestació d'un servei públic fonamental dels treballadors de les presons, i han decidit que carpetada, i aquí no ha passat res arran, òbviament, de la mort de la Núria, de la cuinera de Mas de l'Enric. I ja sent molt sintètic, jo vaig aprendre d'aquestes dues personetes a punta i punta que al seu torn agafaven la memòria d'altres que els havien precedit en la lluita inclaudicable per l'erradicació de la tortura en qualsevol circumstància, i a través també d'un amic que és antropòleg i que el van fer tertulià de Ràdio Nacional, estic parlant de fa 15 anys només, i deia: aquí pots parlar de tot menys de 3 coses, de la monarquia, de l'avortament i de la tortura. De l'avortament, per sort, regeix el moviment feminista, n'hem trencat tot, Ràdio Nacional d'Espanya, any 2005, Manuel Delgado. De la monarquia hem hagut de parlar perquè ha hagut ella soleta i s'ha autodeconstruït sola, però de la tortura encara no se'n parla ni se'n parlarà perquè estem en un país essencialment negador i negacionista. A mi va ser com una epifania. Jo conec, avui parlant amb l'Iñaki i pensava, jo fa 25 anys que conec el Jorge del Cura, perquè aleshores en els rigors més dràstics i kafkians i brutals de l'Aznaritat van tancar la pàgina web de l'Associació contra la Tortura, pionera, nascuda l'any 84, per dir no estem parlant d'això, i li van posar una multa de 60 milions de pessetes aduint la protecció de dades dels torturadors condemnats en ferm. Estem parlant d'això. Òbviament, ja aleshores vam fer pàgines web mirall fora de l'estat espanyol i vam acabar publicant tota la feina que havia fet el CT amb totes les condemnes per tortures que hi havia hagut a l'estat espanyol en un llibre que jo crec que era Times New Roman 6, perquè eren moltes, i era pràcticament il·legible, però l'economia de la solidaritat a vegades era així. I des d'aleshores, que és una persona, ho puc dir avui, que aquest any he fet 50, que jo de gran m'agradaria ser o apropar-me a ser com Jorge del Cura, perquè és una de les persones més honestes i més decents contra la brutalitat sinistra de les violències d'estat que he conegut mai. Després li tocarà rebre l'Iñaki, però de la CPT, que va ser la coordinadora contra la tortura, que per mi era la joia republicana de la corona, vam saber agrupar 48 entitats que realment la feina que es va fer va ser impressionant, la feina de documentació, d'acreditació, de no oblidar-se mai dels oblidats, dels que havien sigut agredits o assassinats per la violència institucional. Jo ho recordo en èpoques difícils com en la contracara com un dels millors anys. Amb el Jorge abans parlàvem, no estem en el lloc on volíem estar, però sens dubte si no hagués existit els milers d'esforços d'entitats i associacions estaríem en un lloc pitjor, segurament. I a vegades la tasca triga molt en donar els seus fruits. La coordinadora va ser jo, lligava també amb les lluites de la COPEL i lligava també, jo m'he apuntat algunes coses, me'n recordo que en el primer o el segon informe José María Aznar estava a Mèxic i li van preguntar per un darrer informe d'Amnistia Internacional que deia el que s'ha dit sempre, que era sistèmica més que sistemàtica, però que era molt recurrent, i Aznar literalment va dir jo me río de l'informe d'Amnistia Internacional. Roda de premsa, al Palau Presidencial de Mèxic. I el dia següent, per sort, els amics de la jornada van titular tota la portada Aznar se ríe de la tortura, la qual cosa deontològicament era irreprobable. Després me'n recordo, dic per no parlar només d'Aznar, d'un documental d'un gran company periodista australià, el David O'Shea, que va fer un documental que finalment li va canviar el títol i li va posar Spanish Inquisition, perquè quan estava documentant el maltracte a les democràcies europees es va trobar amb el senyor Camacho, secretari d'Estat, i va fer una entrevista memorable, periodísticament molt fonamentada, i quan estava entrant cas per cas i ja era evident que hi havia tortura a l'estat espanyol i el secretari d'Estat deia que era mentida,
va posar un col·laborador, li va dir, apaga esto un momento, ¿no? Que vamos a replantear los términos de esta entrevista. El documental acaba així, no? Amb un blackout, que és la mà de l'assessor, que baixa la càmera i s'ha acabat l'entrevista. I això ha sigut, per nosaltres, la lluita contra la tortura. Només 3 persones de l'altre bàndol, en 40 anys de democràcia fràgil, anem a dir-ho així, han reconegut la pràctica de la tortura. El general Sánchez de Santa María, que no era el més ultradretà de tots, ni molt menys, que va dir, hay cosas que no se hacen, si se hacen, si se hacen, se niegan, i si se confirmen, se desmienten. I després una, d'una persona caiguda en desgràcia, que era Luis Roldán, això és el cronòmetre perquè he dit, a meitat de temps perquè he dit que no em volia allargar, que va ser Roldán, que en una entrevista memorable de Juan José Millás al País va dir, pues claro que se torturaba física y psicológicamente. Usted piensa que una persona con compromisos políticos entra en comisaría y lo explica todo. Doncs no, ja sabràs. Hi ha una frase molt dura de la fundació de l'ACT del 84, de Carlos Santamaría, que diu pedir pruebas de unos hechos que previamente se han situado en unas condiciones de absoluta indemostrabilidad, incomunicació, aïllament, lleis excepcionals, és una autèntica canallada jurídica. I després, per acabar, de com ha sigut aquesta lluita, permeteu-me que rememori una entrevista del senyor de la CPT amb el nostre estimat Theo Van Boven, que ja també vam descobrir moltes coses, no és que ens ho neguessin a nosaltres, és que li negaven a la cara a Nacions Unides. Una entrevista del senyor Theo Van Boven amb el Javier Rojo, president del Senat, aleshores, que jo encara quan hi penso, avui, per això serveix la memòria, perquè ho tenim tot apuntat tots i per això avui ho podem dir. L'any 2004 o 2005. Primera, tres condicions. Vam entrar allà amb el Theo Van Boven, amb la coordinadora, i van dir que la coordinadora no entrava. I la coordinadora no entrava. Van dir que només podia entrar el traductor. Com a vegades també no poden tot, el traductor era membre de la coordinadora i un bon traductor, i per tant sí que vam entrar. A la segona, el contingut, el president del Senat li va dir a Theo Van Boven, expert en la teoria de la negació dels estats, que en 25 anys de democràcia no hi havia hagut ni un sol cas de tortura a l'estat espanyol. Deixem-ho aquí. La segona li va dir que l'únic torturat en democràcia a Espanya era l'Estat. Això ho va dir el president del Senat. I la tercera li va dir que totes les denúncies eren falses. I la propina va ser quan va sortir Theo Van Boven i la cap de protocol del president li va dir al traductor els papers de la traducció, que òbviament es van negar a lliurar i per això tenim els documents. Però així ha sigut la negació de la tortura a l'estat espanyol. Per tant, celebrar sempre la tasca immensa que van fer amb Observa, amb el naixement d'Observa, d'aquesta monitorització, que ja ens ho deia Theo Van Boven, els estats han fracassat en la supervisió i per tant ha d'entrar la societat com a actor potent, com a actor de contrapès, com a actor de contracontrol de totes les violències institucionals. La coordinadora va fer en el seu moment un text que es diu 10 tristos tòpics, que encara avui podríem dir de com es mira aquesta mirada tan segmentada, tan classista, tan racista, tan sexista cap a les persones. I acabo perquè l'Iñaki, que continua tenint judicis i continua estant en el punt de mira d'aquest corporativisme que de sindical no té res, penitenciari i ultradretà, amb una cosa que vaig aprendre d'ell, que és molt més difícil, seguint les tesis de Walter Benjamin, parlar dels anònims de la història que no dels grans personatges. I Iñaki ha dedicat tota la seva vida als noms que no surten enlloc, als cossos que no surten tampoc enlloc i que ningú mai s'oblida. I acabo amb dues coses. Una, perquè dic que la lluita sempre serveix. Ahir es va presentar, pensareu que no té cap sentit, ahir es va presentar el Pacte Nacional per la Salut Mental. Ha trigat molt, esperàvem des del 2006 en una societat. Si es mireu l'ànima del pacte, diu per fi hem acabat amb una institució total com eren els manicomis. És veritat, ja no tenim reclusió psiquiàtrica en aquest país, a la resta de l'estat encara sí. Però ha costat moltíssim. I ara tots diuen que era una animalada i una autèntica salvatjada. L'única possibilitat del futur de les presons és tancar-les. I és el repte abolicionista d'un sistema decimonònic, inquisitorial i d'una institució del dolor i del sofriment. I això és així en les tesis de l'estimada Angela Davis i tants altres pensadors. Ho dic perquè si no ens passarà, i per això jo sempre he estat amb aquestes dues persones estimadíssimes i amb la gent jove que vindrà, que aquesta és la gran notícia, com la Cristina, sempre em va xocar moltíssim una reflexió del José Azurmendi
d'un llibre que va escriure una dona torturada al País Basc, que es deia Lo que me queda por contar, i va escriure 25 anys després només. I el pròleg del José Azurmendi recorda un tema bestial i brutal que tots coneixereu, que és el cas Rosell. Maurice Rosell, membre de la Creu Roja, que l'any 44 és requerit per la Convenció de Ginebra perquè vagi al camp de Terzeswald a demostrar com s'estan tractant els jueus. L'informe de la Creu Roja és aquí no passa res, res de res. Fins i tot un mes abans de que s'alliberin els camps va a Auschwitz i diu que aquí no passa res. I torna a anar a Tierbergens i diu aquí no passa res, tot és correcte. Quan les denúncies dels jueus eslovacs especialment i nòrdics que arribaven a Ginebra no deien, doncs per això hem de continuar seguint investigant, perquè la teoria sempre serà la negació. O un llibret preciós de la guerra de Rosell, que a mi me'l va presentar el nostre estimat Jorge, que es diu La qüestió. I la qüestió continua sent la tortura. Les salvatjades que els uns encara ens podem fer els altres i encara pitjor. Les salvatjades que una institució que es diu Estat democràtic és capaç de permetre tolerar, silenciar i premiar. Perquè si jo alguna cosa he après no només de la tortura a l'estat espanyol, malauradament és la seva dolorosa i vigent impunitat. O sigui que gràcies per tot i per tant al Jorge i a l'Iñaki i gràcies pel que fan i que faran a les noves generacions, es digui Ale, es digui Vicenç, es digui Cris. Gràcies per venir. Iñaki. Bueno, s'escolta? Sí. Vale. Bueno, bona tarda, moltes gràcies a tots i a totes, a la Fundació Catalunya Fons, no? Fundació Catalunya Fons, per dir-lo correctament, no només per l'organització d'aquest acte i per invitar-nos, sinó per el constant suport que ens dona a totes les activitats que després Cristina, en realitat, és la que presentarà realment la nostra feina. Jo també seré molt breu, com havíem quedat amb l'organització, per fer unes paraules també d'introducció una mica retrospectives i intentar respondre a la pregunta que cada tant sempre algú ens interpel·la i ens posa: i per què la societat civil ha d'observar la penalitat carcerària? Si hi ha jutges de vigilància, fiscals de vigilància, jutges i fiscals, professors de dret penal, penalistes. Vull agrair molt especialment la presència dels estudiants que estan aquí, del grau en Criminologia de la Universitat de Barcelona, que segurament tenen professors de dret penal, que són aquests penalistes que no es dediquen a la pena, però que els agrada autoanomenar-se com a penalistes, ni molt menys saben el que és una presó, ni l'olor de la presó, ni què és el que passa a dintre. Per tant, és especialment important, sempre dic als estudiants que escoltin aquestes coses que altres segurament no els explicaran a la universitat. Per què? Per tant, intentant entrar a aquesta pregunta, no? Aquest interrogant, per què l'observació de la presó? Per què ressaltem la importància de l'observació de la penalitat carcerària? Una mica també de memòria i d'història, continuant una mica en la línia de lo que deia el David. Perquè hi ha una història, evidentment, hi ha història amb fets molt concrets, que el David ha esmentat alguns i jo afegiré alguns altres. Fa 24 anys vam crear l'Observatori del Sistema Penal i Drets Humans de la Universitat de Barcelona. L'any que ve farà 25 anys, sembla increïble per nosaltres. I per què vam crear l'Observatori? No va ser un fet natural o per la gràcia divina de les autoritats polítiques o acadèmiques. No, va ser la resposta, molta gent no ho sap, va ser la resposta d'un conjunt de professors a la prohibició, a la censura de desenvolupar un programa a la llavors inaugurada presó de Briansú, que intentava portar cursos, professors, estudiants a la presó en un projecte que portava com a nom Obrir la presó.
i aquest projecte va ser intolerable per als sindicats de funcionaris penitenciaris i per algun director, que després per cert va ser també director d'ahir, professor de la Universitat de Barcelona, com alguns estudiants ja saben perquè ja els he dit. I com a conseqüència d'aquest acte de censura i de prohibició que per a la universitat era inversemblant que s'aturi un projecte docent, un vicerrector ens va oferir la possibilitat de crear, ens va dir, heu de crear un observatori. Jo pensava, saps el que ens està dient? No ens coneix aquest vicerrector, i aquesta va ser realment la raó de la seva primera creació. Han passat gairebé 25 anys. Òbviament, en 25 anys han passat moltes coses, però sempre tot està travessat per aquest concepte de l'observació de la societat civil, en el nostre cas també com a professors universitaris. Sempre vam observar la presó en diversos moments, en diversos episodis, en el, per a mi sempre dic, mal anomenat motí de Quatre Camins, fa 20 anys exactament, quan més de 25 presos van ser brutalment apallissats per desenes de funcionaris i el subdirector mèdic de la presó, el doctor Martínez. Ho dic públicament perquè tots van ser condemnats després d'un procés vergonyós, però és una sentència emblemàtica que condemna, no per tortures, però sí per delictes contra la integritat moral, a una llarga quantitat de funcionaris i d'aquest subdirector que va golpejar els presos dins l'infermeria de la presó de Quatre Camins. Sí, la gent posa cara sempre d'una cosa inversemblant, i gràcies a que vam aconseguir una autorització per anar a visitar a través de les famílies els presos que estaven maltractats, vam descobrir un episodi que era molt fora de lo normal, diguem, molt extraordinari, i que va comportar una comissió parlamentària d'investigació, un equip d'advocats del Col·legi d'Advocats de Barcelona que van portar tot al judici, i aquí va començar realment la història d'amenaces, de desqualificacions, d'insults de les corporacions professionals, de funcionaris dels sindicats que van intentar aturar a nosaltres de manera legal e il·legal, van intentar aturar-nos en aquesta investigació, però que finalment va acabar en un judici amb la sentència tan paradigmàtica en un abans i un després en la història penitenciària de Catalunya. Després vam començar a portar molts casos de monitoreig i de denúncies que van comportar també la prohibició a l'observatori per entrar a la presó, a les presons catalanes, durant anys, de manera intermitent, segons qui era el govern i el conseller o consellera de Justícia. Algú també, professor de la Universitat de Barcelona, per cert, va protagonitzar també un acte de prohibició, una resolució prohibint la nostra entrada a les presons. Per tot això, perquè hi ha tota aquesta història, és important l'observació, es justifica sola, perquè provoca una resistència de manca de transparència, d'opacitat, per intentar visualitzar aquestes coses que sempre són invisibles. Vam treballar molts anys, com ha dit el David, amb Jorge del Cur i molts altres companys, i també amb institucions internacionals de la ONU, de l'Alt Comissionat per a la Protecció dels Drets Humans de la ONU i també del Comitè de Prevenció de la Tortura, que per cert podem dir avui, perquè total ja s'ha acabat la visita, que acaben de girar una visita extraordinària a Catalunya, que s'acaba de marxar fa una setmana, com a conseqüència, nada menos de la realització d'una visita extraordinària a Catalunya, com a conseqüència del greu augment de la mesura coercitiva de les contencions mecàniques que es practiquen a les presons de Catalunya. Al llarg dels últims 3 anys en xifres oficials que hem demanat nosaltres a través del portal de la legislació de transparència, s'han portat a terme més de 2.500 contencions mecàniques, el que més o menys dona una mitjana de 2 o 3 contencions al dia. Cada dia es fan a les presons de Catalunya de 2 a 3 contencions mecàniques. Saben què són les contencions mecàniques? Lligar
les mans i els peus i el tòrax d'una persona, a vegades amb el cap cap avall, a vegades al revés, durant hores i a vegades durant dies, 2.500 al llarg de 3 anys, quan estan abolides a la resta de països d'Europa, i hem de dir també que a les presons d'Espanya baixen constantment l'aplicació de les contencions mecàniques i a Catalunya pugen. Què és el que està passant a Catalunya amb el funcionariat que aplica aquesta mesura coercitiva? És molt dur de dir això des d'aquí, però realment Catalunya, que va ser pionera fa 40 anys en el traspàs, en l'assumpció de les competències en matèria penitenciària, hauria de fer algo diferent a la negació que fa sempre, governe qui governe, d'aquesta mesura coercitiva. És un fet tan greu, que, com dic, va comportar la visita extraordinària fa una setmana de la delegació del Comitè Europeu, que publicarà el seu informe d'aquí a 4 o 5 mesos i que promete ser especialment dur per totes les evidències que han trobat. Des de la universitat sempre hem treballat en temes claus com aquest, com els departaments de règim tancat, també portant amb altres companys i companyes al Parlament de Catalunya per a la creació d'un grup de treball sobre l'anomenat DERT, Departament de Règim Tancat de les Presons de Catalunya. Fa 9 anys vam crear el Cirecovi, que complirà també 10 anys d'aquí un any. I, com he dit, per aquestes activitats, i ha dit també el David, sempre vam rebre tot tipus d'amenaces, intimidacions, desqualificacions, denúncies penals, fins i tot que col·loca en la seva posició els sindicats, comissions obreres, presons, UGT, presons, ACAIP, Marea Blava, totes les entitats que constantment ens han denunciat a nosaltres per fer aquesta tasca. Però lluny d'aturar la nostra tasca, va néixer alguna entitat, per exemple, com Observa. Aprofito per agrair molt especialment a Gabriela Serra, presidenta d'aquesta associació que està aquí present, per reforçar encara més la nostra feina de treball. La resistència a l'observació oposada per sindicats de funcionaris de presons no només és un error, no només és un molt greu error, sinó que al contrari ens va aglutinar amb altres actors que abans no existien. Estan aquí Gràcia Amo i altres mares de presos que van constituir la primera entitat de l'Associació de Famílies de Presos de Catalunya, que ja és un actor polític inexorable també en aquesta arena política, que ja el gran problema és que ja la hegemonia del relat s'ha trencat i ja no tenen la hegemonia del relat els dogmàtics o els sindicats de funcionaris penitenciaris. Avui som una xarxa molt més forta davant totes aquestes oposicions i això mateix és la demostració de la necessitat mateixa de l'observació de la societat civil, perquè som organitzacions no domesticades, som organitzacions independents, no tenim cap lligam amb el poder ni amb partits polítics ni per necessitats de cap tipus i per tant aquesta independència és la que es necessita realment per dur a terme aquesta activitat. El temps va passant i afortunadament es van crear nous mecanismes. L'Organització Mundial contra la Tortura, amb la que treballem de manera molt propera, està creant un primer índex global sobre la tortura per una documentació internacional que, com dic, ja és inexorable. I nosaltres també tenim el projecte, el somni, que potser després Cristina parlarà, de la creació d'un primer centre de documentació de violència institucional, perquè ja és hora que des de Catalunya es cree algo que és increïble que no existeix. Cada vegada venen periodistes, estudiants, investigadors, professors i pregunten com és possible que no podem trobar aquí un lloc, una pàgina web d'internet, un site on trobar nombres de condemnes, quantitat de contencions mecàniques, aïllament penitenciari. Bueno, aquest projecte de crear un centre de documentació és realment una de les dels últims reptes que justificaran també
i que amb això acabo, aquesta necessitat de l'observació d'una penalitat perquè totes les coses que avui la Carme, David i els companys han dit siguin realment molt més visibles, siguin comprovables d'una manera rigorosa, amb indicadors, i no continuar vivint en aquesta opacitat d'una institució que no només tanca persones, sinó que vol tancar també moltes vergonyes que són, evidentment, produïdes per aquesta societat, com molt bé explicava la Carme, perquè al final, entre tots i totes, produïm els presos i les preses que aquesta societat té. Moltes gràcies. Jo sabia que passaria això. Jo sabia que passaria. I per això no volia que la Cristina fos l'última, perquè sempre les dones som les últimes i com que els altres ja s'han enrotllat, ens queda menys temps per parlar, però les coses són així, Cristina. Ara li toca al Jorge. El Jorge ha treballat de fa molts anys en presons espanyoles, també coneix les catalanes, i des de l'Observatori contra la Tortura li volem demanar quin és el mapa de drets a les presons que ha analitzat i fonamentalment ens agradarà també que ens faci un dibuix d'aquests centres penitenciaris i de com els tenim. Buena tarde. Voy a hablar en castellano, no sé hablar el catalán. Entiendo cualquier pregunta que hagáis después, la hacéis tranquilamente en catalán y creo que la entenderé y contestaré tranquilamente. Vamos a ver, el tema que me habéis encargado de hacer, bueno, primero muchas gracias a Observa, muchas gracias a la Fundación, muchas gracias a los que estáis aquí por haber venido a escucharnos y por interesaros por este problema. El problema de la vigilancia en las condiciones carcelarias es un tema muy complejo. Teóricamente hay dos cuestiones importantísimas. Una, que creo que es la fundamental, en el Estado español no existe el monitoreo de la sociedad civil en los centros penitenciarios, en los centros de detención. Es decir, en Cataluña tenéis la ventaja de que existe el Observatori, que cumple las funciones en todo lo que los deja, más querrían hacer, pero no pueden. Pero en el resto del Estado es un erial. O sea, hay asociaciones que trabajan en defensa de las personas privadas de libertad en prisión, en los CIE, pero no tienen acceso real a... más cerca, sí. Bueno, entonces... entonces, en el resto del Estado hay una ausencia total de esas situaciones, con lo cual los datos que podemos obtener son, como mínimo, digamos, insuficientes. A nivel institucional hay varios organismos que están encargados de vigilar las condiciones penitenciarias. Los jueces de vigilancia penitenciaria, los tribunales de justicia en general, la Fiscalía, el Defensor del Pueblo o el Síndic de Greuges, la propia Dirección General de Instituciones Penitenciarias o el Departamento de Justicia y la Generalitat de Cataluña. Podría haber comisiones parlamentarias. También en Cataluña ha habido dentro de alguna comisión parlamentaria que se ha trabajado sobre el tema de las condiciones penitenciarias. En el resto del Estado no hay nada. Es decir, hay una diferencia importante en ese aspecto, pero insisto, aún así los datos son insuficientes y iremos viendo a continuación. Hablaba Iñaki de que el CPT, el Comité de Prevención de la Tortura del Consejo de Europa, acaba de visitar las cárceles catalanas. Es la tercera visita a ZOC que hace el Comité de CPT a las cárceles catalanas. Es decir, la primera fue en el 2012 para visitar específicamente la cárcel modelo, otra en el 2018 y esta la tercera visita. También la última visita que hizo CPT, visita digamos periódica al Estado español en el 2020, la centraron en las prisiones del Estado español. Es decir, el CPT está muy preocupado por lo que ocurre en las cárceles del Estado español en general. El año que viene, el 2025, el CPT vuelve a hacer una visita periódica. Todavía no sabemos ni las fechas, ni sabemos qué centros va a visitar, pero evidentemente, teniendo en cuenta sus últimas visitas, espero que haga buenas visitas a las prisiones y estoy seguro que los informes os aconsejo leerlos porque son muy claros en cuanto a la situación de la tortura y malos tratos y condiciones en las prisiones catalanas y españolas. Por otra parte, cuando hablamos de condiciones penitenciarias, son muchas los derechos fundamentales que se vulneran en las prisiones. Carme ha contado una serie de ellos. Yo, como por mi trayectoria, mi trabajo con el tema de tortura, voy a centrarme en una serie de datos sobre algunas de estas vulneraciones, no todas. Voy a centrarme en malos tratos y torturas, en muertes en prisión, problemas de aislamiento penitenciario, medidas coercitivas, condiciones mecánicas, pues prácticamente en esos temas. Pero no es que los demás temas sean menos importantes,
es que bueno, uno tiene que elegir qué campo trabaja y ha centrado en ese campo. Es decir, temas como el trabajo penitenciario, los problemas de libertades condicionales, los problemas de visitas familiares, dispersión, son tan importantes como los otros y no podemos dejarlos al margen. Los problemas de educación, es decir, todos los que has comentado son tan importantes como los que voy a comentar yo. Pero en cuanto a al monitoreo que tenemos, ahí voy a plantear una serie de dificultades y fallos que estamos cometiendo, no solamente las instituciones, también los colectivos de derechos humanos. Tenemos que ser muy críticos. Es decir, si después de 46 años de transición o de democracia estamos como estamos, algo estamos haciendo mal. Y cuando digo estamos, hablo de los organismos y asociaciones de derechos humanos, defensa de derechos humanos. Entonces, algo tenemos que plantearnos, algo estamos haciendo mal porque la situación está siendo muy grave. Ya veremos algunos datos. En cuanto al funcionamiento de las instituciones oficiales, evidentemente no funcionan por mucho que nos digan. El Tribunal Europeo de Derechos Humanos ha condenado en 13 ocasiones al Estado español por no haber investigado condiciones, situaciones, denuncias por tortura. Básicamente, 12 de las 13 han sido por motivos de torturas a presos vascos, pero también ha habido alguna por denuncias por torturas, por ejemplo, a manifestantes en Madrid con el rodeo del Congreso. Pero es que no solamente el Tribunal de Derechos Humanos de Estrasburgo, es que el propio Tribunal Constitucional Español en los últimos 3 años ha dictado 13 sentencias ordenando la reapertura de investigaciones por casos de malos tratos o torturas. De ellas, 3 por malos tratos o torturas o vejaciones en prisiones, 3 por situaciones en prisiones españolas. Es decir, hasta el propio Tribunal Constitucional está criticando a los jueces de instrucción que no investigan suficientemente esas denuncias, más en las cárceles del Estado, donde las condiciones de defensa de los presos son prácticamente nulas porque no se les deja. Ya he hablado de la falta de monitoreo a la sociedad civil. Los monitoreos institucionales evidentemente no funcionan, luego veremos algunos datos. Hay problemas de definición de los conceptos que se utilizan. Por ejemplo, el delito de torturas, tal y como está tipificado en el Código Penal, no se corresponde a la definición que hace la Convención de Naciones Unidas. Hay una confusión interesada y voluntaria entre el delito de torturas y el delito contra la integridad moral, de tal forma que al final no sabes de qué estamos hablando. Y evidentemente quedan fuera de esas situaciones, por ejemplo, la tortura intimidatoria o las agresiones sexuales a mujeres en comisarías o en cárceles, que nunca serán clasificadas como tortura. Y son, lamentablemente, una práctica, no voy a decir que habitual, pero son muchas las denuncias y algunas condenas se han conseguido por estas situaciones también en prisión. Evidentemente hay una falta total de registro de esos datos, de esas quejas, de esas denuncias, no ya de las condenas que hay en su momento, sino de las propias quejas. En la página de la Generalitat de Cataluña sobre situaciones penitenciarias se recogen todo tipo de agresiones que sufren los funcionarios, pero no se recoge ninguna, ni siquiera hay un apartado en que se llega a agresiones denunciadas por los presos respecto de los funcionarios. Sí hablan de agresiones de presos a presos. Curioso, parte que es que ni existe. El propio Mecanismo Nacional de Prevención de la Tortura dice que le faltan datos. Y cuando publica datos, nos encontramos que son datos contradictorios. 2 ejemplos. Según la Fiscalía General del Estado, estos datos son del Estado español, luego me centraré en las cárceles catalanas. Según la Fiscalía General del Estado español, entre el 2010 y el 2021, en el Estado español fueron condenados 52 funcionarios por torturas, con todas las palabras, y 524 por delitos contra la integridad moral. Estamos hablando, no se han publicado los datos del 22 y 23, mejor se han publicado, pero todavía no los he encontrado, pero están ahí. Es decir, estamos que en 11 años han sido condenados 576 funcionarios por delitos de tortura grave o tortura leve. El delito de integridad moral queda eso. Estos son datos de la Fiscalía. Según el Consejo General del Poder Judicial, sin embargo, entre los años 2013 y 2022, es decir, un periodo distinto, en el Estado español fueron condenadas 585 personas por delito de torturas, con todas las palabras. Torturas, no contra la integridad moral. Evidentemente, estos datos del Consejo General del Poder Judicial son excesivos, no son ciertos. No es que coincidan con los datos de la Fiscalía, que no coinciden, de 54 a 585. Ninguno de ellos habla de delitos de funcionarios condenados por lesiones, por amenazas, etcétera. Pero cuando le preguntamos al Consejo General del Poder Judicial si estas 585 personas
eran funcionarios, y si eran funcionarios, a qué cuerpos pertenecían. La respuesta del Consejo General Judicial es que no sabían, que se limitaban a publicar los datos que les remitía el Instituto Nacional de Estadística. Eso lo hace el Consejo General Poder Judicial. El último informe del Mecanismo Nacional de Prevención de la Tortura, podéis leerlo, reconoce el propio mecanismo que los datos que se le envían son insuficientes y contradictorios. Un ejemplo. Según el último informe del mecanismo, la Fiscalía General del Estado, de las 50 Fiscalías Generales Provinciales, solamente el 50% mandaron datos. El resto no mandó datos. Y según estos datos, el año 2023 se había recibido en el mecanismo, a partir de la Fiscalía, 7 u 8 denuncias por tortura o delitos contra la integridad moral contra funcionarios. Pero solo la Fiscalía de Madrid dice haber recibido 57 denuncias por tortura en el año 2023. No puede ser que a nivel del Estado se hablen 7 y a nivel de una Comunidad de Madrid 57. A esto súmale los delitos contra la integridad moral. Súmale los delitos de lesiones. Súmale los delitos de esto. En el caso de delitos de lesiones, que no se puede saber, porque no aparece que ha sido el condenado o el acusado o el absuelto sea policía. No se sabe. Entonces, evidentemente, es muy difícil. Es decir, los datos que se publican no permiten saber si las personas son condenadas por tortura, si son funcionarios o qué son. De hecho, hay un caso concreto del año 2019 en que aparece condenado por torturas un ciudadano senegalés de 19 años. Imposible. Y aparece en el máximo órgano de gobierno del Consejo General Poder Judicial. Es decir, no es un órgano cualquiera. Por otra parte, cuando dan datos, no están desglosados ninguno, no podemos saber a qué cuerpo pertenece cada funcionario. Y no lo mismo, evidentemente, es muy importante saber si son policías locales, si son policías nacionales, Mossos d'Esquadra, funcionarios de prisiones, militares o qué. No lo sabemos. Tampoco lo saben ellos, porque no quieren saberlo, claro. No se incluyen datos, como decía antes, por delitos de lesiones, por delitos de amenazas, etcétera, etcétera. Pero es que ni siquiera se incluyen a veces datos que permitan conocer en qué fecha ocurrieron las agresiones, ni siquiera en qué sitio ocurrieron las agresiones. Porque son datos desglosados. 52 condenados por tortura. ¿Dónde? ¿Cuándo? ¿Quién? Las condenas por tortura, los juicios por tortura tardan entre 5 y 10 años de media, los que tardan poco. Tenemos casos de más de 20 años que ha tardado en llegar la sentencia de primera instancia, luego hay apelaciones y demás. Pero vamos más allá. En las últimas, es decir, está muy bien que lógicamente se anonimicen los datos de las personas, incluidos los funcionarios condenados. Pero la tendencia que estamos viendo es que se anonimizan hasta las dependencias policiales o penitenciarias. Entonces, en la sentencia o en el informe oficial, el fulanito que estaba preso en la cárcel de puntos suspensivos. Claro. Hombre, hay provincias en las que hay una sola cárcel. Y a lo mejor puedes saberlo. Pero en Barcelona hay varias. En Madrid hay varias. En Cádiz hay varias. Entonces no podemos saberlo. Lo mismo ocurre con las comisarías. El X persona, Policía Nacional, destinado a la comisaría de puntos suspensivos. Se está anonimizando hasta las dependencias policiales y evidentemente no lo mismo que porque no todas las comisarías, no todas las de cuartel de Guardia Civil o cárcel son iguales. Hay diferencias en unas, en otras y demás. Hasta eso se nos está impidiendo conocer. No voy a dar a dos datos porque son aburridos, pero cada vez son más. Ahora sí voy a entrar un poco más en datos concretos para ir, no voy a ir acabando porque son muchos. Pero veréis datos oficiales, no son datos inventados por ni la Asociación contra la Tortura, ni la Coordinadora, ni el Observatorio. Esos estarían aparte. Según el Mecanismo Nacional de Prevención de la Tortura, publicaban datos de quejas por tortura a nivel del Estado de Cataluña. Son quejas que recibió el Mecanismo Nacional de Prevención de la Tortura a través del Síndic de Greuges desde 2015 a 2021. He puesto 2018 por aquello concentrarnos. Como veis, en el 2022 no se publicaron ningún dato y en el 2023 tampoco han publicado ningún dato. Casualmente, estos dos últimos años en los que no se publican datos son los años en que ha cambiado el defensor del pueblo, Gabilondo, no publica, y ha cambiado el responsable del Mecanismo Nacional de Prevención de la Tortura. Si tiene relación o no, no lo sé. ¿Es una casualidad? Puede ser, pero sintomática. Veis que en las cárceles catalanas, prácticamente en todas, unas más, otras menos, tenemos denuncias por torturas.
para que veáis un poco que no es una cárcel o dos, es una cosa en todas. Puede que me falte alguna prisión, creo que no, pero bueno, si faltase alguna, también puede ser que no tenga datos. Como decía antes, bueno, el tema de muertes en prisión son datos oficiales de la Generalitat de Cataluña. Como podéis ver, aparentemente hemos bajado un poquito el número de fallecidos, afortunadamente, pero si tenemos en cuenta que ha disminuido la población penitenciaria también en Cataluña, de 10.000 y pico, 8.000 y pico, vemos que el número de suicidios, por ejemplo, está aumentando. El porcentaje de suicidios está aumentando. Aquí aparecen 11, pero la última noticia que tengo son 13. Pero bueno, en octubre de 2024 eran 11. Ha habido dos posteriores que no estaban en la cifra. Es verdad, por ejemplo, que sí ha bajado un poco las personas fallecidas por enfermedades. Y una mejora que sí que se ha conseguido es que las muertes que antes, en los años anteriores, eran muy alto el número de muertes que no estaban aclaradas, etiología desconocida, va disminuyendo. Parece que la Generalitat sí va actualizando de forma más rápida esos datos. Bueno, esto es por el lugar. Aquí, como ves, la tasa por habitantes, las muertes tendría una tendencia muy ligera a la baja, pero las muertes por suicidio está elevándose. También pasa lo mismo en el Estado español. Aquí estamos muy parecidos en cuanto a estadística. En principio hay una tasa por suicidios en prisiones catalanas es superior a la tasa por suicidios en las cárceles del Estado. En cuanto a suicidios, en sobredosis es mucho más alta en las cárceles estatales que en las cárceles catalanas. Otro tipo de agresiones en las cárceles catalanas. Estos son los datos que publica la propia Generalitat. Autolesiones y autoagresiones, no malos tratos ni torturas. Daros cuenta el porcentaje y las alternativas de suicidio, que son muy altas, o las autolesiones. Sí, si cogemos las graves con las leves, estamos hablando de 2.400 autolesiones al año en las cárceles catalanas. Y cuando se autolesiona, ¿qué está pasando esa persona? Cuando alguien se suicida, ¿a qué niveles ha llegado esa persona? Puede que no se le haya torturado, pero se ha llevado a una situación evidentemente insoportable y la opción que tiene, la única opción que encuentran es esta. Estos son por cárceles, también están todas, pero evidentemente aquí destaca más de Enric el número de autolesiones. Estos datos os los paso luego si queréis, que veo que alguno está haciendo fotografías, os los puedo pasar. Si vemos la estadística de esto es el régimen cerrado, muy poco, pero el número de personas que están en aislamiento, en régimen de aislamiento, como régimen de vida en las cárceles catalanas, no se incluyen los que están en aislamiento como sanción, que sería muy superior. Y el aislamiento, evidentemente, supera muchas veces los 15 días que dicen las convenciones internacionales que deben superarse. Hay casos de aislamiento que pueden durar años. Carmen comentaba de una persona que había estado 12 años en prisión. Hay gente que lleva 40 años en prisión, 39 años en concreto, porque a los 40 salen 39 años en prisión, y de ellos más de 25 en aislamiento. Sí, sin salir. No, es que hay personas que llevan 39 años sin salir, sin permiso. Y de esos 25 años en aislamiento, de régimen de aislamiento. Es decir, y reconocidos por la propia institución penitenciaria. Que no lo ocultan, que es lo terrible, que es que no lo ocultan. Bueno, esto es lo que comentaba, agresiones a funcionarios, entre presos, pero nunca de presos a funcionarios. Y tenemos el medios coercitivos. Es decir, estamos hablando entre 5.000 o 5.600 al año, reconocidos por la Generalitat de Cataluña. Son datos publicados. Yo creo que el dato es muy fuerte, el tipo de convenciones, pero es más fuerte este otro dato, sobre todo, que hace un desglose por si son hombres o mujeres o por situación. Si te das cuenta, entre las personas extranjeras, el 59,9% de las personas extranjeras en prisión ha sido sometida a aislamiento provisional, el 60%. Entre el 47% ha sido esposado. Bueno, podéis verlo. Pero es que en la última columna, personas con discapacidad intelectual, vemos el altísimo número de personas que se reconoce que tienen discapacidad intelectual, que es un problema de enfermedad, que son sometidas a estas situaciones brutales. A coacciones, sujeciones mecánicas, y se está consintiendo. Lo estamos consintiendo.
Lo mismo, el porcentaje de población penitenciaria a la que se ha aplicado esos medios. Si veis, por ejemplo, en personas extranjeras, prácticamente un altísimo porcentaje ha sido sometido en algún momento, el último año, a alguna medida de contención. Es decir, es altísimo. Y evidentemente, en la última columna, una vez más, de las personas con discapacidad, es que prácticamente todas han sido sometidas en algún momento a... Y luego nos dicen que no hay falta de atención sanitaria en las prisiones. Este cuadro, publicado por la propia Generalitat, dice que evidentemente algo está fallando, al margen de las muertes por sobredosis, muertes por enfermedad y demás. En cuanto a contenciones mecánicas, bueno, esto puede que luego imagino que tú hablarás más sobre contenciones mecánicas. El Estado español, no, si habla así, si no, podemos... Pero hay una cuestión, es decir, las contenciones mecánicas que se excusan muchas veces con contenciones sanitarias, otras muchas veces son directamente contenciones disciplinarias y muchas veces son contenciones como castigo, es decir, tortura. Es decir, un trato cruel, inhumano o degradante por algo que ha hecho, se supone que ha hecho, para castigar, para intimidar, es decir, la definición de Naciones Unidas. Los datos, bueno, están aquí por el porcentaje por cada 100 personas. Por las cárceles que se ha aplicado, sí, hay cárceles que se ha aplicado de una forma especialmente bestial. Son datos que se han publicado en el informe que publicó el Observatory, entonces también lo podéis ver, están publicados y demás. Pero un dato importante, curioso, es este. En Cataluña se aplica la contención mecánica el triple de veces que en el Estado español. No significa que el Estado español sea mejor en esto, sencillamente que por la razón que sea, parece que han reducido el número de contenciones mecánicas. Entonces, también es verdad que en los últimos 6 meses del año pasado parece que se ha reducido el número de contenciones mecánicas en Cataluña. A ver si es un buen síntoma y poco a poco van reduciéndose las contenciones mecánicas. Entonces, también son datos que las denuncias internacionales pues han hecho algún efecto. Habrá que ver si se mantienen o no y habrá que esperar el informe del CPT a ver qué nos dice sobre ese tema. Este es el libro que os comentaba, que ha publicado el Observatory, que bueno, lo tenéis en la página del Observatory y demás. Y esto se refiere al régimen cerrado también. Bueno, como podéis ver, el régimen cerrado a final de año, es decir, como régimen de vida, es altísimo, pero es que claro, si tenemos en la línea azul, estamos hablando de, es que no lo veo bien, de un porcentaje alto de personas que pasan toda su estancia en prisión en condiciones de aislamiento como régimen. Entonces, yo creo que esto es grave. Bueno, esto ya sobra, así que me voy de acá. Otro dato también que en cuanto al Observatory, es decir, faltan los datos que no han publicado las instituciones sobre denuncias de tortura y de malos tratos en los últimos 2 años. Bueno, en el Sirecovi del Observatory, en su página web, yo he estado mirando y al menos hay 57 personas que han denunciado agresiones físicas en los últimos 3 años. Y son datos de una asociación que ha visto lo que les han dejado y lo que ha podido. Si esto es lo que habéis podido ver, ¿cuál es la parte oscura, la parte que no conocemos? Y voy a callarme aquí porque tengo mucho que decir, pero tampoco quiero estar hablando más tiempo. Si luego hay alguna pregunta, pues encantado de responderla. Muchas gracias. Jo suposo que ens ha passat una mica a tots, mentre sentíem la part de la meitat cap allà de les intervencions, com que eren conceptes, idees, nocions, vivències i no hi havia dades, podíem somriure en algun comentari. La bufetada que ens acaben de donar les dades ens ha deixat amb un rictus així una mica més dur, no? I finalment la Cristina, li volem demanar que ens concreti una mica el projecte al qual des de la Fundació Catalunya Fons hem donat suport i que avui volem posar especialment en valor l'informe del que parlaràs, que volem que conegui tota la gent que avui està aquí i que els que el conegueu el feu conèixer. Hola, bona tarda a tothom. Això funciona, sí. Bé, en primer lloc vull recordar, perquè l'Iñaki ha parlat de l'Observatori, ha parlat del Sirecovi i hem parlat d'Observa, però potser no ha quedat una mica clar què és cada cosa. L'Observatori és un centre de recerca de la Universitat de Barcelona, el Sirecovi és un... Més.
És que estic malalta i vull tocar el micro. Bé, no passa res, vinga, endavant. Bueno, com us deia, l'Observatori és un centre de recerca a la Universitat de Barcelona, el CIRECOVI, és un servei d'atenció i acompanyament a persones que han patit la violència institucional en el marc del sistema penitenciari català, gestionat per l'Observatori del Sistema Penal i els Drets Humans, i Observa és una entitat de la societat civil que va néixer el desembre del 2022 amb l'objecte d'ajudar aquelles entitats de monitoratge del sistema penal, de la societat civil, però principalment també sufragar una feina que ja s'estava fent des de feia anys des del CIRECOVI, que és aquesta feina. I com deia, el CIRECOVI porta des del 2016 fent aquest treball de monitoratge a les presons catalanes. Bé, jo estic avui aquí per explicar-vos què és el que hem fet. Aquí presentem la nostra memòria del 2023, que és l'única que tenim tancada, òbviament el 2024 encara no s'ha tancat. Jo us vaig a presentar a nivell amb dades estadístiques quina és la feina i què és el que hem fet aquest 2023 amb el suport d'Observa i amb tot el suport de les persones de la societat civil i entitats que han col·laborat amb el projecte. Bé, com us deia, el CIRECOVI ens permet fer... És un sistema... Ui, això com funciona així? Està dissenyat per acompanyar, oferir atenció i acompanyament a persones que han patit la violència institucional en el marc del sistema penitenciari català i a les seves famílies. El sistema ens permet rebre peticions de presumptes situacions de violència institucional, ens permet també entrevistar-nos amb les persones privades de llibertat. Tenim un acord amb l'administració penitenciària aquí a Catalunya que ens permet entrar en les presons i sempre que una persona denuncia haver patit la violència institucional ens podem entrevistar amb ella. També ens permet entrevistar-nos amb professionals penitenciaris, amb els responsables de les nostres presons, i després enregistrar tota la informació en relació amb les situacions de violència institucional i gestionar aquestes situacions. Amb aquesta gestió el que nosaltres fem és comunicar a les institucions competents, com són l'administració penitenciària i el programa de salut penitenciària de l'Institut Català de Salut, per obligar-los a iniciar investigacions sobre aquests fets i també adoptar mesures de protecció cap a les víctimes. I d'altra banda també comuniquem aquestes situacions a entitats de la societat civil perquè puguin oferir un acompanyament o derivem perquè puguin ajudar també les persones afectades. A més de tot el treball que realitzem en l'àrea de gestió de casos i gestió de peticions i situacions de violència institucional, des del CIRECOVI realitzem moltes més activitats o des de l'Observatori, en el marc de l'Observatori, que complementen aquestes, en l'àmbit de la producció del coneixement, en l'àmbit formatiu, en l'àmbit, som un centre de recerca a la universitat, intentem sensibilitzar socialment sobre totes aquestes problemàtiques que ara us parlaré. Per tal de desenvolupar totes aquestes tasques, l'any 2023 el CIRECOVI va comptar amb un equip format per 8 professionals, entre els que hi havia 2 juristes, 2 criminòlegs, una psicòloga, un sociòleg, una educadora social i un especialista en comunicació. Ara us presentaré en primer lloc les estadístiques respecte a la feina que vam realitzar des del CIRECOVI al llarg del 2023 per després fer unes petites pinzellades sobre les altres activitats que realitzem. El primer pas per l'activació del CIRECOVI és la recepció d'una denúncia o una queixa per una presumpta situació de maltractaments en el marc dels centres penitenciaris catalans. Existeixen diverses vies a través de les que les persones poden contactar amb el CIRECOVI i fer-nos arribar a aquestes situacions. La persona denunciant, que pot ser tant la pròpia persona afectada com un familiar seu, el seu advocat o advocada, o una altra organització de drets humans que hagi tingut coneixement sobre el cas, pot acostar-se al CIRECOVI, pot comunicar-nos el cas a través de diverses vies. Tenim un telèfon de contacte, tenim un correu electrònic, tenim el correu postal i disposem també d'un formulari online de denúncia que és accessible des de la nostra web, però també des de la web del CICAC, que no sabeu què és, però és el Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya, el Consell de l'Advocacia Catalana, i també és accessible des de la web de diversos col·legis d'advocats aquí de catalans. Com podeu veure aquest gràfic, a l'any 2023 el número de peticions que ens van arribar va ser de 97. L'any 2022 eren 90, o sigui que podem veure que hi ha hagut un lleuger augment. A veure, amb aquest gràfic podeu veure les peticions en funció del centre penitenciari on es trobava privada de llibertat la persona presumptament afectada per la violència institucional. Parlem de presumptament afectada perquè, òbviament, aquestes situacions poques vegades es podran demostrar i aquí nosaltres encara no hem fet un procés de validació de la informació. Com podeu veure, Quatre Camins és el centre penitenciari que al llarg del 2023 vam rebre més peticions, seguit del centre penitenciari Ponent i del centre penitenciari Mas d'Enric.
com us comentava, no totes les peticions que arriben al Cirecobi acabaran convertint-se en casos de violència institucional. Moltes d'aquestes peticions acabaran sent descartades, però els motius perquè nosaltres podem descartar una petició són molts, o sigui, són diversos, no diguéssim, tant perquè no es correspongui, diguéssim, en el nostre àmbit d'actuació. Hi ha persones que denuncien situacions de violència que possiblement no són violència institucional pròpiament, diguéssim, no han estat comesos pels funcionaris que treballen a l'administració, als centres penitenciaris, també perquè la persona, el relat que ens dona la persona no considerem que sigui bastant versemblant, diguéssim, o que en triangular la informació que obtenim a través d'altres vies, com són les entrevistes amb els professionals, trobem incoherències que ens porten a no donar-li credibilitat al relat, o perquè simplement la persona no autoritza perquè el seu cas sigui registrat, visibilitzat, que també pot ser. Això de totes les peticions que us deia que havíem rebut, durant aquell 2023, 28 es van convertir en casos oberts i els 69 restants van ser descartades. Sí, seguim. Però és important que tingueu en compte que no únicament aquests 28 casos nous que ens van arribar al 2023 són els casos que nosaltres vam gestionar durant aquest any. Perquè què passa? Nosaltres, des del Cirecobi, una part molt important de la nostra feina és el seguiment de les situacions, el seguiment de les persones i dels casos una vegada formular aquesta denúncia. Aleshores, molts casos que han estat oberts en anys anteriors, denúncies que hem tingut coneixement potser el 2022, en 2023 continuaven en actiu. I nosaltres continuàvem fent accions per a aquestes persones i continuàvem fent seguiment dels casos. Així, en total, a l'any 2023 van ser 71 els casos que hem anat gestionant. Massa arriba. Les trucades telefòniques... A veure... No... Com? Sí, així. Potser sent millor? Les trucades telefòniques, com us deia, el nostre telèfon, des que el vam activar ja fa uns anys, i les cartes són les vies prioritàries a través de les quals ens arriben les peticions de les persones privades de llibertat. Òbviament, quan estàs a presó no pots omplir un formulari online ni pots enviar un correu electrònic, no? També les cartes són les vies, és la via que nosaltres utilitzem, a no ser que la petició ens arribi per telèfon, que ens permet donar una resposta automàtica, diguéssim, una primera resposta a la persona. Quan es tracta d'una carta, també nosaltres hem de contestar la carta, i també les cartes són una via, diguéssim, per fer seguiment dels casos i escriure a la persona i veient com va evolucionant el cas. Aquí en aquest gràfic podeu veure el número de cartes enviades i el número de trucades que hem gestionat des del Cirecobi, tant en 2023 com en 2022. Com podeu constatar, també ha hagut un increment des del 2022 al 2023. El següent pas, com us explicava, quan tenim una petició, el següent cas és fer una validació del cas. Òbviament, per poder validar la informació que ens hi arriba, hem de fer una entrevista en profunditat amb la persona afectada per la suposada violència institucional. I això, generalment, òbviament, les persones solen estar privades de llibertat i implica fer una visita a la presó, programar una visita a la presó. Clar, aquestes visites són molt importants per a la feina que realitzem des del Cirecobi, tant pel que fa amb aquest procés de validació i sobretot també per l'acompanyament cap a la persona, i també quan fem visites a la presó ens permet entrevistar-nos amb els professionals penitenciaris, com us deia, i és un treball que també fem allí important, no tant en l'àmbit de la validació, sinó de la gestió d'aquests casos. A veure... Durant l'any 2023, des de l'equip van dur a terme 22 visites a centres penitenciaris catalans, sent el centre penitenciari Brians 2 el més visitat per l'equip, seguit del centre penitenciari Quatre Camins. En el marc d'aquestes visites, els integrants de l'equip Cirecobi vam realitzar 73 entrevistes a persones preses, 4 de les quals van ser a dones i 69 restants a homes. Aquí podeu veure la disgregació per centres penitenciaris. Com us deia, les entrevistes amb ells i els professionals dels centres penitenciaris són una de les vies més àgils i eficients per elevar les peticions dels interns. La persona en refereix a una situació, però moltes vegades la violència no requereix tant, o la persona no t'està demanant tant que es demostri el que està passant, sinó el que volen és que solucione la problemàtica que estan afrontant. Aleshores, clar, el més fàcil per nosaltres, si nosaltres fiquem una queixa, fiquem una denúncia, el procés es dilatarà en el temps, i potser s'acaba demostrant que hi ha hagut una vulneració de drets, però la persona en aquell moment ja no li importarà dintre de 2 anys, que potser ja ni està presa o està en un altre centre o el que siga. En canvi, amb aquestes converses més informals amb els professionals del centre acabem aconseguint coses que per la persona són molt rellevants. Doncs durant l'any 2023 l'equip Cirecobi va realitzar 13 entrevistes amb professionals dels centres penitenciaris de Catalunya, 9 de les quals van ser amb membres dels equips de direcció
que poden ser directors, subdirectors de tractaments, o sigui, directores, secretaris i secretàries tècniques jurídiques, i 4 amb els responsables mèdics dels centres penitenciaris. Com imagino que sabreu, aquí a Catalunya les competències en matèria de sanitat penitenciària estan descentralitzades i són competència de l'Institut Català de Salut. Aleshores hi ha 2 tipus de responsables. Veiem quines són les característiques de les persones que han estat afectades per la violència institucional amb els casos que hem gestionat durant aquest 2023. Si mirem les dades segons el sexe de la persona afectada, com podreu comprovar, també és normal perquè la majoria de població penitenciària són homes, el 65% eren homes, el que representa, a veure per percentatges, un 91,5%, i el 8,5%, tan sols el 8,5% restant es tractava de dones. Tot i així ja és una proporció més alta que la població penitenciària femenina, ho tinguem en compte. Pel que fa a la nacionalitat, en un 57,7% dels casos les persones afectades eren estrangeres i en un 42,3% eren nacionals. Com veieu, hi ha una tendència... Sí, hi ha un terme més mitjà, però solem gestionar... Sí. Un dels aspectes que nosaltres considerem molt rellevants registrar en relació a les característiques de les persones afectades és una situació que nosaltres anomenem condició particular. I amb condició particular el que definim és una situació que pensem o que deixa la persona en una situació d'especial vulnerabilitat a l'hora de ser víctima d'aquesta violència institucional, però també a l'hora de poder fer, diguéssim, una denúncia. O sigui, si tu ets una persona estrangera i estàs en una situació irregular, potser tens més por de denunciar una violència institucional, o si és una persona que tens una discapacitat intel·lectual, segurament tindràs més problemàtiques per denunciar aquesta violència. Aleshores, heu de tenir en compte que aquestes categories no es registraran en tots els casos, o sigui, potser hi haurà casos que no tindrà cap d'aquestes condicions, però en canvi hi ha persones que en compliran diverses. També el fet de trobar-se en aquestes situacions, que hi hagi present aquestes particularitats, també són un dels motius que generen que nosaltres fem seguiment durant més llarg període, perquè creiem que hem de protegir aquesta persona, hem d'estar més pendents de que no pugui patir noves revictimitzacions. Aquí en aquest gràfic podeu veure de tots els casos que hem gestionat en el 2023 les condicions particulars que presentaven les persones afectades, que eren un total de 70, que això no vol dir que fossin 70 persones. Com ara veureu, moltes d'aquestes es creuen. L'aïllament és la condició particular que es donava en més situacions, en 20 situacions, seguit de la presència d'un trastorn mental greu diagnosticat, que es donava en 16 de les situacions de violència institucional registrades. En tercer lloc trobem la presència de discapacitat, que pot ser tant física com mental, intel·lectual, però en la majoria d'ocasions estem parlant de persones amb discapacitat intel·lectual, que generalment ve motivada per la presència de múltiples trastorns psiquiàtrics. Hi havia un total de 11 persones amb discapacitat. Per l'especial situació de vulnerabilitat en què situa la persona, així com pels riscos que aquesta situació pot comportar per la seva integritat psíquica, considerem molt rellevant l'encreuament entre dues variables, entre elles l'aïllament i la presència de trastorn mental greu i l'aïllament i discapacitat intel·lectual. En aquest sentit, la primera combinació de variables ens trobem amb 5 persones que tenien un trastorn mental greu i es trobaven en situació d'aïllament quan van denunciar que els havien vulnerat els seus drets, i amb 3 persones que es trobaven en condició d'aïllament i tenien discapacitat intel·lectual quan van fer aquesta denúncia. Veiem ara algunes característiques respecte al tipus de vulneracions de drets que denuncien aquestes persones. Ara no estem analitzant els 71 casos, com eren abans, sinó estem parlant únicament dels 28 casos oberts al 2023. Això ho considero rellevant perquè potser que una persona estava denunciant una agressió que es va donar en 2021 i jo li continuo fent seguiment perquè està en aïllament i crec que és una persona vulnerable, però aquesta situació no ha passat ara. I per això ara estem parlant de fets que hem registrat aquest 2023. Si disgreguem les xifres en funció del tipus de vulneracions que refereixen les persones afectades, trobem que les agressions físiques i la manca o deficient assistència sanitària són les dues situacions més denunciades, les quals suposen un 23,8% dels casos i un 15,87% de les situacions respectivament. Seguidament trobem les situacions d'abús de l'autoritat,
que es donen en un 12,69% dels casos i en un 9,52% l'ús excessiu de contencions mecàniques. Aquí no hi estem parlant de simplement que s'hagi aplicat una contenció mecànica, sinó que la contenció mecànica s'hagi perllongat per un temps molt llarg, fins i tot quan la persona refereix a haver quedat dormida mentre estava lligada, o quan una persona refereix que se li ha aplicat una contenció mecànica quan no estava agitada, no estava alterada, o sigui, quan no es complien els requisits, diguéssim, perquè es pogués aplicar els requisits que estableix la normativa interna. De cara a una correcta interpretació d'aquestes dades és important tenir en compte que en un mateix cas es poden registrar diverses vulneracions de dret. És a dir, a mi em poden haver agredit i després el metge que m'està visitant que no m'hagi fet un informe de lesions, tot el que jo li he dit que m'han agredit. A la següent, aquesta gràfica podeu veure els casos en funció del col·lectiu professional al que pertanyia el presumpte o presumpta vulneradora de drets. Com a la gràfica anterior passa el mateix per la interpretació de les dades a tenir en compte que en una mateixa situació una persona pot referir que els seus drets han estat vulnerats per diversos professionals, podent aquests pertànyer o formar part també de diversos col·lectius professionals. És a dir, es poden donar totes dues situacions. Pot ser la situació que us explicava abans, a mi m'agredeix un funcionari de vigilància penitenciària, després m'atén un professional sanitari i no realitza aquest informe o simplement no cura les meves lesions, o també el que em pot passar és que un mateix professional m'estic explicant mal, dos professionals de vigilància penitenciària, diguéssim, o un mateix professional a mi m'estigui agredint i també estigui amenaçant-me. Entonces aquí registraríem tan sols una situació. En canvi, quan són dos, registraríem dos, perquè estem parlant del tipus de professional. Entonces, com podeu veure, el personal de vigilància penitenciària és el que més queixes acumula, seguit del personal de tractament i després ja el personal sanitari. Ja per acabar, amb les gràfiques, m'agradaria mostrar-vos aquesta que representa les comunicacions que hem realitzat. Com us explicàvem, el Cirecovi som un sistema que registrem, acompanyem les víctimes i després demanem a les institucions que facin alguna cosa. D'entre els principals organismes amb els quals es comuniquem des del Cirecovi es troba la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, que seria la Secretaria de Institucions Penitenciàries d'aquí de Catalunya, el Programa de Salut Penitenciària depenent de l'Institut Català de Salut, el Síndic de Greuges de Catalunya i Irídia. Com veieu, el número de comunicacions a l'ESPRAP, el PSP i el Síndic és més o menys equivalent. Però bé, això també va canviant. És important també tenir en compte que no tots els casos es comuniquen. Hi ha molts casos en què nosaltres, quan fem aquest acompanyament, donem instruccions a les persones o donem pautes, també segons el nivell de la família, perquè aquesta mateixa persona pugui presentar ella mateixa la queixa. No hem de ser nosaltres la que presentem en el seu nom, o també pot ser que simplement aquesta persona el que vol és denunciar jurídicament i simplement fem un acompanyament tant d'advocat o, com us explicava, aquestes reunions més informals que hi fem amb els professionals dels centres penitenciaris o moltes de les comunicacions que tenim amb entitats que estan aquí com Advocats del Pati, Famílies de Presos de Catalunya o grups de suport a persones preses, que això solen ser comunicacions constants en què ells ens informen de casos i nosaltres els derivem. Tot això no ho estem registrant, estem parlant aquí, diguéssim, de les comunicacions més formals. Com us deia, aquí ara seré molt breu, des del Cirecovi, més enllà de tot el treball que fem en l'àmbit de la gestió de casos, realitzem moltes altres activitats que acompanyen i donen suport i estan relacionades amb tot el treball que realitzem des de l'àrea de gestió de casos. En aquest àmbit m'agradaria destacar-ne dues, tot el treball que es fa en l'àmbit de la sensibilització i la comunicació, tot el treball que s'ha fet durant aquests anys i també tots els treballs que hem fet en l'àmbit de la recerca, perquè han estat nombrosos aquest 2023 i el Jorge n'ha comentat alguns de les contencions i tot això, però m'agradaria donar-li una mica, visibilitzar una mica tot aquest treball. Pel que fa a les campanyes d'incidència i difusió, durant l'any 2022, com també amb les dades que ha mostrat el Jorge s'ha fet evident, es va evidenciar un alarmant augment de les morts a les presons catalanes, que van augmentar un 34% respecte a l'any anterior. Així, al febrer del 2023, l'Observatori va engegar una campanya d'incidència en relació a aquest augment, demanant a l'administració l'adopció de mesures. Al mes d'abril del 2023 va començar una nova campanya coordinada amb una decena d'entitats de drets humans, juristes i familiars de persones preses en rebuig del pla d'actuació pactat entre el Departament de Justícia i els sindicats de funcionaris de presons, que incloïa mesures molt nocives com l'ús d'aerosols com a mitjà coercitiu a les presons catalanes. També al setembre del 23 es va participar en una acció coordinada amb una trentena d'organitzacions de la societat civil per denunciar la constant involució de la política penitenciària a Catalunya en els darrers anys.
I per acabar, al desembre del 23 es va publicar una campanya de denúncia envers el pla pilot d'ús d'intel·ligència artificial al centre penitenciari de Mas d'Enric, engegat pel Departament de Justícia, una política considerada regressiva juntament amb una dotzena d'entitats més. Pel que fa als projectes de recerca, m'agradaria deixar clar que aquests projectes no s'han financiat amb el suport de la societat civil, a diferència de tota la resta de tasques a les que he estat comentant, que s'han pogut dur a terme gràcies a tot el suport de molts dels que esteu aquí. Els projectes de recerca compten amb els seus propis fons de finançament, però n'he recollit aquí alguns que m'ha semblat que són especialment rellevants i que crec que també per convidar-vos a consultar-los, a llegir-los i a tot, i perquè estan molt relacionats amb les coses que m'he estat comentant avui amb la sessió. Bé, en l'àmbit de les contencions mecàniques, que és una problemàtica que fa anys que des del Cirecovi li estem posant llum o estem intentant visibilitzar, crec que ja en la presentació de la nostra anterior memòria també vam fer un col·loqui en relació amb el tema de les contencions. Aquest any han estat dos els projectes de recerca que hem desenvolupat en relació amb les contencions mecàniques als centres penitenciaris catalans. El primer va ser un projecte que es va denominar Alternatives a la contenció mecànica i la seva regulació en diversos sistemes penitenciaris europeus i va ser financiat pel grup parlamentari dels Verds i realitzat entre setembre de l'any 2022 i setembre del 2023. En el marc d'aquest projecte de recerca el que vam fer és realitzar un estudi comparat sobre la pràctica de la contenció mecànica, la seva regulació i la seva aplicació en el context de 6 sistemes penitenciaris europeus diferents. Iñaki ja ens ha parlat una mica d'això de manera transversal, i que una de les coses que vam evidenciar és que en la majoria de sistemes penitenciaris de fora de l'estat espanyol no s'apliquen les contencions mecàniques i si s'apliquen és d'una manera molt esporàdica, molt puntual i molt controlada, a diferència del que passa a l'estat espanyol i especialment aquí a Catalunya. Els 6 sistemes penitenciaris que vam estudiar van ser l'espanyol, el basc, el català, el francès, l'alemany i l'italià. D'altra banda, durant el 2023 l'equip del Cirecovi va rebre una subvenció del Fons Especial de les Nacions Unides de l'UPCAT per realitzar una recerca per estudiar el grau de compliment de les recomanacions internacionals també en relació amb l'ús de la contenció mecànica, especialment aquelles recomanacions realitzades pel Subcomitè per la Prevenció de la Tortura també de les Nacions Unides. L'informe resultant d'aquesta recerca es va titular Estratègies de suport al Mecanisme Nacional de Prevenció d'Espanya en el monitoratge de l'aplicació del mitjà coercitiu de la contenció mecànica regimental a les presons de l'Estat. En altre àmbit, a final del 2022, l'equip Cirecovi va rebre un encàrrec per part de la Sindicatura de Greuges de Barcelona per realitzar una recerca en relació a l'atenció de les famílies de les persones empresonades. Perquè, clar, n'hem parlat aquí de les presons, però les famílies sempre són un ent, aquí està gràcia per recordar-nos que queda oblidat, però també aquestes persones es veuen molt afectades per les condicions de l'empresonament i han d'afrontar múltiples problemàtiques per aquesta situació. I així, conscients d'aquesta situació, el síndic de Greuges de Barcelona ens va demanar fer un estudi per veure quines necessitats afronten aquestes persones i de quina manera des de l'administració local podíem ajudar a pal·liar aquestes problemàtiques i aquestes necessitats per evitar una major exclusió d'aquestes persones. Finalment, el 2023 també Observa va rebre un encàrrec per part del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada aquí de la Generalitat per desenvolupar un projecte de recerca per estudiar el suïcidi a les presons des d'una perspectiva de gènere. Hem parlat molt aquí de la problemàtica del suïcidi i es parla molt, però clar, les dones també són una cosa oblidada i com hem vist la magnitud del fenomen en el cas de les dones és molt més alta. El suïcidi en el cas de les dones preses impacta. La Carme ha parlat molt d'aquestes problemàtiques però m'ha sorprès que no ha parlat de que un 80% de les dones que es troben a presó, segons dades a Catalunya, estic parlant d'estudis que s'han fet a les nostres presons, han patit violència a les seves històries vitals. La majoria violència sexual, violència a la seva infància, abusos sexuals, i això té un impacte, òbviament, en la seva salut mental. Aquesta recerca s'emmarcava dintre una macrorecerca que havia iniciat ja l'administració en 2022 per intentar adaptar també el sistema penitenciari o estudiar o analitzar des d'una perspectiva de gènere, que és una problemàtica molt gran. Ara sí, ja, per fi, per acabar, simplement m'agradaria presentar-vos el nou projecte que l'Iñaki ja us presentava, que sé que tant l'Iñaki com el David estan molt emocionats, i és un projecte en el que estem començant a treballar. És un projecte pilot, encara no tenim fons de finançament, però estem ahí. I si no en tenim, potser ho farem com fem tot, sense diners i tirant endavant. La idea és que aquest centre de documentació constitueixi una base de dades de lliure accés per a aquelles persones que vulguin obtenir informació i accedir a publicacions i altres recursos en relació als sistemes penitenciaris espanyols, diguéssim, almenys els sistemes penitenciaris espanyol i el català, però idealment també seria el basc.
i sobre les situacions de vulneracions de drets humans de les persones privades de llibertat que es donen en aquests espais. Aquests continguts, els continguts que es trobaran en aquest centre de documentació seran sistematitzats en una pàgina web i s'organitzaran a través de diversos apartats accessibles a través d'una o diversos submenús. D'aquesta manera, els i les usuàries podran navegar de manera interactiva per la web, que a més d'oferir informació sobre una gran varietat d'àmbits relacionats amb la temàtica de la violència institucional, les presons podran descarregar una diversitat de publicacions i enllaçar directament amb altres pàgines web relacionades, diguéssim. Hi ha molta informació, com totes les dades que us presentava abans el Jorge, són dades públiques, però potser no les trobem, estan totes disgregades, doncs creiem que hi hagi un únic lloc on podem trobar tota aquesta informació serà de molta utilitat. Això, el que volem i el que pretenem és posar a l'abast de la societat, de la ciutadania, dels estudiants, dels professionals que treballen en relació al món de les presons i totes aquelles persones que han de prendre decisions sobre què passa a les nostres presons, tota la informació disponible, tots els recursos i que estiguen tots en un únic lloc. Com us deia, la idea és que també la web sigui accessible en diversos idiomes i que tingui diversos apartats. Amb un ideal, estem començant a treballar, és un projecte pilot, però hem pensat ja en 4 subapartats en els que estem començant a desenvolupar. Un seria, òbviament, en relació a la legislació i tota la normativa relativa a la privació de llibertat, però també a la prohibició de la tortura i els maltractaments. Un apartat que contindria tota aquella informació oficial, aquelles dades, xifres, en relació a la privació de llibertat en Espanya i Catalunya, aquelles dades com les que ens mostrava el Jorge. Un tercer apartat amb informació sobre els organismes de defensa dels drets humans d'àmbit local, nacional i internacional, que són molts i moltes vegades molts estan ignorats i no es coneixen, i un quart apartat en el que es podran trobar sentències i altres actuacions dictades pels tribunals espanyols i internacionals relatives a fets de violència institucional. I fins aquí vull llegir. I ens ha dit que està malalta. Ojo, cuidao. Ojo, cuidao. No ho podem allargar massa més perquè se'ns ha fet tard. Jo no sé si algú que no es pugui aguantar algun comentari, alguna pregunta, perquè també em sabria greu que heu estat aquí estoicament fins ara i tingueu ganes de dir alguna cosa i no la pugueu dir, però sí que us volem agrair moltíssim que ens hagueu fet companyia aquest vespre, perquè crec que tots estarem d'acord que el que hem escoltat avui és imprescindible i és necessari. Agraïm moltíssim a Observa que ens hagi volgut venir a presentar amb aquest elenc de grans personatges el que està fent, tan necessari i tan imprescindible. Presidenta Forcadell, també moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A tots vosaltres, recordar-vos això, que ens seguiu per les xarxes a la Fundació Catalunya Fons, perquè al mes de febrer tornarem a ser aquí per parlar de fake news i de com ens condicionen la vida amb el grup Barnils. Gràcies.